Bon dia. Anem començant, si us sembla. Gràcies a totes i a tots a l'assistència a la jornada d'avui sobre l'empadronament. Jo sóc Harisbert Pérez, sóc tècnica de la Direcció General per la Promoció i Defensa de Drets Humans del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és la unitat que impulsa i coordina aquesta estratègia d'empadronament que ja es va posar en marxa l'any passat, l'any 2022, i continua amb força aquest 2023. Per contextualitzar aquesta jornada, el motiu de treballar aquesta temàtica des del govern és que, com sabeu, el padró és clau en la vida de les persones, de les veïnes i els veïns de casa nostra. I encara que, com sabeu, la Generalitat no té competències per empadronar, sí pot fer incidència fent formació, donant formació i sensibilització. És per això que l'any 2022 van començar amb aquesta estratègia sobre empadronament que consta d'una banda de l'elaboració i difusió de dos documents, que ara ens explicarà els experts, un que està adreçat a tota la ciutadania en 8 llengües i l'altre que està adreçat a treballadors i càrrecs electes. Podeu veure aquests dos documents en l'enllaç que us acabem de deixar en el xat. I d'altra banda, aquesta estratègia consta d'un cicle de formacions adreçat tant a treballadors com a càrrecs electes. L'any passat, l'any 2022, ja vam realitzar un total de 5 formacions, arribant a més de 200 persones. I donat a l'èxit d'aquesta convocatòria, perquè us feu la idea, avui som unes 300 persones en la sessió i es van fer un total gairebé de 600 inscripcions, aquest 2023 hem decidit ampliar aquesta oferta formativa i oferirem un total de 10 sessions, tant en format en línia com presencial, i també una taula rodona al mes de setembre. A més, des de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans estem resolent dubtes i fent assessorament a particulars, a entitats i a professionals que o bé demanen informació sobre el padró o bé han tingut alguna mena d'incidència. Dit això, la jornada d'avui és una jornada especial. Normalment intentem que les sessions siguin molt participatives, llavors limitem les inscripcions a unes 30-40 persones, però volíem donar resposta a totes aquelles persones que havien quedat en llista d'espera. I d'altra banda, volíem també oferir una sessió gravada, com serà la sessió d'avui, perquè també després qui vulgui pugui tenir accés a aquesta gravació. I per aquesta ocasió especial, comptem avui amb la nostra consellera, la senyora Tània Verges Mestre, honorable consellera del Departament d'Igualtat i Feminismes. Endavant, consellera. Moltes gràcies, Cara. Molt bon dia a totes i a tots. Aquesta és una formació cabdal perquè estem parlant d'un dret de drets, un dret que és la porta d'entrada bàsica a accedir doncs, a l'educació, a la salut, als serveis bàsics municipals. És també, sovint, l'única prova que demostra el veïnatge de molts veïns i veïnes dels nostres municipis que poden acreditar així la seva situació administrativa en processos d'estrangeria. És també, i això és molt important, la manera que tenim des dels municipis de dir a totes les persones sou part de la comunitat. Ens sentim totes i totes part d'aquesta comunitat. Sovint sentim a dir que hi ha municipis que no volen empadronar, que hi ha criteris polítics que fan que excloguin a persones a partir doncs, de la seva situació administrativa, de la seva situació habitacional. Però la realitat, tot i que pot passar en alguns casos, la realitat és que necessitem avançar en el coneixement del dret a l'empadronament, de resoldre els dubtes que des dels mateixos municipis es plantejaven o des del personal tècnic o càrrecs electes necessiteu identificar en les circumstàncies en les quals es poden resoldre aquestes situacions d'empadronament, perquè la llei obliga a empadronar en tots els casos, sigui quina sigui la situació administrativa, sigui quina sigui la situació habitacional, incloent l'empadronament sense domicili fix. Deia que és una formació molt important perquè aquesta garantia de drets és el que dona la porta d'entrada a molts altres drets que garantiu des dels municipis i per això ens hem implicat des del Departament d'Igualtat i Feminismes en aquesta elaboració de materials, en aquest acompanyament formatiu, també en l'acompanyament personalitzat als municipis. Per tant, després d'aquesta sessió, si teniu algun dubte, si a l'hora de resoldre algun cas particular encara teniu dubtes sobre com s'hauria de fer, doncs us podreu adreçar a la Direcció General per a la Promoció i Defensa dels Drets Humans i us acompanyem també en aquest procés. Agraïm la col·laboració amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i el seu compromís
en aquesta matèria de promoció dels drets humans. Com us explicava la Jara, hi ha hagut una demanda elevadíssima per part del món local amb aquestes 5 formacions de l'any passat i les 10 que es preveuen realitzar al llarg del 2023. Com us he dit, també teniu tots aquests materials informatius de consulta al vostre abast i estem treballant també amb les associacions de veïnes i veïns, amb les entitats que sovint doncs, estan més a prop d'aquestes persones amb necessitats específiques d'empadronament per poder fer també aquesta garantia de drets des d'aquí. Reiterar de nou el meu agraïment per la vostra participació, per la vostra implicació, perquè els drets es defensen conjuntament des de totes les institucions, treballant conjuntament tots aquells dubtes que puguem tenir i al final aquesta és la nostra missió quan estem a les institucions, garantir els drets de totes les persones i fer que la comunitat que compartim sigui realment un espai de totes i tots. Moltíssimes gràcies. Gràcies, consellera. Abans de començar la sessió, comentem una sèrie d'aspectes pràctics, perquè a més moltes de vosaltres esteu fent alguna mena de comentaris. Tenim dos xats a baix que podeu veure sota la pantalla. El que és el xat habitual el deixarem només per a comentaris tècnics, si hi ha qualsevol incidència o de més. I en el que posa Q en K, que és on més esteu fent ja comentaris, és el que tindrem obert perquè pugueu fer-li consultes, preguntes, deixar reflexions o comentaris perquè el nostre formador anirà veient i anirà donant resposta. Llavors, si voleu intervenir en qualsevol moment, sabeu que aquesta sessió és gravada i per això no tenim ni micros ni càmeres obertes, però ho podeu fer mitjançant aquest xat que posa Q en K i el nostre formador, el nostre expert, us anirà donant resposta. Aquesta és una sessió de 2 hores, una formació que acabarà a les 11:30. Els materials que faci servir el PowerPoint que farà servir el formador si us enviarà des de l'Escola d'Administració Pública, així com d'altres documents vinculats que poden ser del vostre interès. Dit això, ara sí, comencem la sessió amb el nostre expert i formador, en Pere Serrano. Pere Serrano és jurista, és expert en temes de padró i, a més, és secretari de l'Ajuntament de Torroella de Montgrí. Endavant, Pere. Bon dia a totes i tots. Moltíssimes gràcies, Jara, i moltíssimes gràcies, consellera. La veritat és que no és habitual doncs, que un conseller o una consellera del govern doncs, faci la presentació d'una jornada. I la veritat és que, doncs, ho hem comentat abans, és emocionant no? Que se li doni aquesta importància doncs, i amb un tema com aquest. Agrair doncs, la participació. La veritat és que jo em sento sempre molt a gust i molt feliç fent aquestes formacions perquè el padró municipal doncs, és un aspecte molt, molt, molt arrelat al funcionament dels municipis, al funcionament de les entitats locals i que té una importància transcendental tal com s'està dient doncs, per articular, per fer funcionar tota una sèrie de drets de la ciutadania, com veurem. Llavors, encantat d'estar aquí i d'acceptar sempre la invitació de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans i del Departament d'Igualtat i Feminismes. Sí que sempre començo la meva presentació pues, fent una mica referència no? A la dificultat no? que a vegades tenim en el nostre ordenament jurídic per traçar línies d'actuació pues, una mica que vagin en un mateix sentit. I quan es parla d'expertesa, no? Jara, que m'ajuda moltíssim, que sense ella seria difícil tirar tot això endavant. Sempre, no, expert en temes de padrois. L'expertesa sempre és una paraula que em posa una mica nerviós, perquè si algú he après des de que porto pràcticament 20 anys en el món local i estudiant és que arribar a ser expert en el nostre ordenament jurídic arriba a ser certament complicat. Però bueno, fem aquesta formació, la portem fent, doncs portem unes quantes sessions i el que intentem és, sobretot des d'un aspecte tècnic, que és la meva funció i el meu paper, des d'un aspecte, sobretot d'una visió jurídica, doncs intentar donar les claus de funcionament del padró. I aquest és l'objectiu. I aquest és el que intentarem, doncs, en aquestes aproximadament 2 horetes, doncs, parlar principalment doncs, de com funciona, del règim jurídic que tenim a l'àmbit municipal i quins són els problemes doncs, amb els quals ens n'anem trobant. Seran aproximadament aquestes 2 horetes, a vegades és més, a vegades és menys, en funció doncs, també de la participació, de si jo
aconsegueixo controlar, no anar massa de pressa, que a vegades em costa, però aproximadament són, és aquest temps el que hi dediquem. Jo tindré, vaig seguint una mica en la mesura que puc, perquè són bastants assistents, però vaig seguint el que aneu dient a través de les preguntes i respostes, doncs per fer-ho també una mica més dinàmic, per anar responent, per anar doncs, interactuant amb vosaltres, si algú té una pregunta, jo la llegeixo, intento donar resposta, i per tant doncs, intentarem fer-ho d'aquesta manera una mica més dinàmica. Perfecte, doncs parlem de la gestió del Padró Municipal d'Habitants. I per tant, també m'agrada explicar que la importància del Padró Municipal d'Habitants des d'aquesta òptica o des d'aquesta visió de la igualtat, de la promoció i defensa dels drets humans. De fet, ara veurem el marc normatiu, però si haguéssim de destacar d'entrada una norma que la posem a la presentació, aquesta seria la Llei 19/2020 d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Una norma de fa doncs, un parell d'anyets, però que té una importància cabdal, perquè estem parlant d'igualtat de tracte, estem parlant de no discriminació. Per tant, estem parlant d'un aspecte, d'un pilar fonamental de tota societat. De fet, les pròpies constitucions europees, la nostra pròpia Constitució i les normes jurídiques superiors en aquest sentit ja parlen d'aquest principi d'igualtat de tracte. La nostra Constitució, l'article 14, parla d'aquest principi. I aquesta llei, la llei 19/2020, doncs, té un article també molt important, al meu entendre, que és l'article 11.5, i ens serveix com a introducció per allà doncs, entrar en matèria de la gestió del padró. Aquest article què ens diu? Ens diu que les administracions públiques han de vetllar perquè les condicions municipals per l'empadronament no comportin cap discriminació per a les persones migrants en situació administrativa irregular o per a altres col·lectius vulnerables, perquè precisament són aquests col·lectius els que tenen més dificultats per poder articular sovint doncs, aquest dret a l'empadronament. Per tant, és un article i és una llei de transcendència. De fet, en el marc d'aquesta llei, la 19/2020, es crea l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, que és aquesta oficina que ha creat el departament per poder atendre aquestes situacions i poder gestionar aquestes situacions que puguin donar lloc a desigualtats, no només en l'àmbit del padró, i tampoc és una oficina que bé, no és una oficina específicament prevista per atendre consultes sobre el padró, sinó que és una mica d'àmbit més general. Seguim. Qualsevol cosa, Jara, també hem parlat, que pots intervenir si veus alguna cosa que dic en relació amb el funcionament de la Generalitat o així que vegis que no és del tot, doncs que sense cap problema intervenim i aclarim, perquè del que es tracta és de que la gent pugui seguir, de fer-ho amè i de fer-ho entenedor. La gestió del padró. Què cal saber sobre el padró municipal? Com ho farem? Què desenvoluparem? Quina normativa hem de tenir en compte? És a dir, com enquadrem les competències municipals en l'àmbit del padró? Què fan els municipis? Partint d'una idea fonamental que seguirà tot el desenvolupament de la sessió, que és que el padró municipal és un registre administratiu, per començar. És un registre administratiu, estrictament parlant. Després veurem que s'articulen moltes altres coses. Però és un registre administratiu. Partint d'aquesta idea, hem de conèixer el marc normatiu, el marc jurídic. Quan tenim un dubte, que en tenim molts, on anem a buscar, on anem a resoldre aquest dubte? Quin és el mecanisme que hem de... Escolta, doncs hi ha hagut una persona que ha vingut a empadronar-se i resulta que té aquestes característiques. I on podem resoldre aquests dubtes? Quines són les normatives de butxaca que diguem que hem de tenir sempre presents per entendre? Doncs mirarem aquest marc normatiu. Mirarem també com s'articula els drets de la ciutadania en relació amb el padró municipal. Per tant, també parlarem del padró com aquest instrument que permet accedir a altres serveis i a altres drets. És el que s'ha vingut a denominar, també ho veurem molt, un metadret. El padró municipal com a metadret, és a dir, algú que va més enllà del propi empadronament. Estudiarem, per tant, aquests drets de la ciutadania i, per tant, com s'articulen al voltant de l'empadronament. Entrar una mica més en el detall, aspectes jurídics, com acreditem la identitat i com acreditem la residència, que són aspectes essencials per poder accedir al padró. Per tant, alguna persona que es vol venir empadronant, el primer que hem de fer és acreditar identitat i residència. Per què? Perquè les dades del padró han de respondre a la veracitat, han de ser veraces. Perquè ja veureu que a través del padró també s'articulen doncs, altres instruments molt importants com el cens electoral. Posem això i
veurem també els empadronaments especials, que ja estan tractats a la normativa, les casuístiques concretes, aquelles que sempre ens generen les mateixes problemàtiques i els mateixos dubtes. Què succeeix quan algú doncs, no té residència, no té un domicili fix? Com ho hem de fer? L'hem d'empadronar, no l'hem d'empadronar? Quines responsabilitats com a gestors o com a gestores municipals podem tenir en aquest àmbit? No? Doncs veurem aquests empadronaments especials, que la normativa ja ha intentat regular tota la casuística. I alguns estudis de casos reals, bones pràctiques, algunes no tan bones, perquè al final s'ha de conèixer tot en aquesta vida, el bo i el no bo, i el no tan bo per poder doncs, tenir una idea de tot plegat i recomanacions. Aquest és una mica el guió que seguirem i que ens ocuparan doncs, aquesta jornada. Hi ha algú que diu que no passa la presentació perquè ja està resolt en el xat. Veig que no tenim incidències tècniques, se sent correctament, es veu perfectament. Doncs perfecte, endavant. El que dèiem també, una mica seguint l'estratègia que està fent la Generalitat, una mica seguint aquesta estratègia per l'empadronament, doncs, s'han fet uns documents per donar a conèixer aquesta eina de manera el més abastable possible. I són aquests documents, aquest que seria l'empadronament, un dret i una obligació, que és un document que té dues pàgines, aquest i aquest, formen part del mateix document, en el qual doncs, està traduït a 8 llengües i s'explica doncs, una mica doncs, el funcionament del padró i que l'empadronament com a garantia de drets, que és un registre on hi han de constar totes les persones que viuen en un municipi. El fet de que està inscrit en el padró otorga la condició de veí o veïna i que, per tant, d'acord amb la normativa municipal, doncs d'aquí se'n deriven unes conseqüències. És una mica tot aquest document adreçat a tota la ciutadania doncs, que intenta promoure doncs, aquest funcionament del padró. Després hi ha un altre document, que és aquest que tenim aquí, per tant, són tres documents, que és l'empadronament com a garantia de drets, que aquest estaria adreçat a tots els càrrecs electes i al personal de les administracions locals i es pot accedir electrònicament a aquest document. Llavors, s'explica una mica amb més detall doncs, el padró municipal, que és un registre administratiu, i una miqueta el funcionament i la normativa, les dades obligatòries que també ha de contenir, ja ho veurem ara, quina és la norma que regeix, la llei de bases de règim local, els casos d'empadronament sense domicili, infrahabitatges, relloguer, precari, fa tot una breu síntesi de la casuística i la problemàtica principal que ens trobem en relació amb l'empadronament i aquesta garantia dels drets. Què més? A veure, vaig seguint també una mica el xat. Tot just començaríem amb el marc normatiu. Sí que veig algú que ja ha fet alguna pregunta. L'Enric ens diu, avui hem tingut una petició d'empadronament en informe de serveis socials en domicili on viu aquesta persona, però que la persona que viu no ha volgut autoritzar el seu empadronament. El dubte ens ha sorgit és si empadronar-lo en el mateix full. Vale. Enric, perfecte, Sant Cugat. Aquesta és una pregunta que la respondrem una miqueta més endavant, si us sembla bé. I perquè és habitual, molt habitual, en cada jornada pràcticament hem parlat d'aquesta circumstància, les circumstàncies on algú autoritza doncs, a estar-se una persona que no, en principi doncs, no disposa d'habitatge i, per tant, doncs, però sí que amb la condició de que no el pugui utilitzar administrativament, què succeeix en aquest cas? Bé, una mica més endavant en parlem. Va, perfecta la pregunta. Però per seguir el fil, això en parlarem més cap al final, parlarem primer del marc jurídic, marc normatiu. Seguirem una mica aquest ordre. Quines són les normes que impacten en la gestió? Normes de butxaca per tenir sempre a mà. La primera, que no deixa de ser una norma que ja té més de 20 anys, la Llei Orgànica 4/2000 d'11 de gener sobre drets i llibertats dels estrangers a Espanya i la seva integració social. Una norma, evidentment, amb clarobscurs, com qualsevol altra norma que tingui, per molt llei orgànica que sigui, que ja tingui un cert temps. Aquesta norma és important per un article que crida l'atenció, que és l'article 6, que ara el veurem. Ara el veurem al final d'aquesta diapositiva. Però abans d'entrar-hi en concret en el que diu aquest article, hem de tenir en compte altres normatives que la majoria de vosaltres sou perfectament coneixedors. Una de les més importants és la llei 7/85 de bases de règim local. Què fa aquesta norma? Doncs, des del punt de vista de normativa bàsica, regula els principis generals de funcionament del padró, articles 15, 16 i 17. Per tant, si volem saber quin és el contingut del padró municipal d'habitants, haurem d'anar a buscar l'article 16. D'aquesta normativa, si volem saber què és el padró, haurem d'anar a buscar aquesta norma. Què més? Clar, aquesta és una norma bàsica, la qual cosa vol dir
que aquests principis establerts a l'article 15, 16 i 17 no poden veure's modificats per una altra norma d'una altra comunitat autònoma. La normativa estatal bàsica té aquesta virtualitat, és a dir, estableix unes condicions per tal de que determinats exercicis de drets tinguin unes condicions bàsiques a tot el territori nacional i, per tant, no hi hagin discrepàncies. El que vol és una certa uniformitat normativa. A banda d'aquesta, sí que una norma de desenvolupament és el Decret Legislatiu 2/2003, que és la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Aquesta norma, l'article 43, regula els drets i deures dels veïns i veïnes, condició que s'adquireix una vegada s'accedeix al padró municipal d'habitants. També en aquest apartat de normativa de desenvolupament podríem fer referència al Real Decreto 1690/86, que és el de població i demarcació territorial de les entitats locals, i també el del 244/2017, que no us els he posat. No? Vaig a la normativa més important. Vale, ja en tenim dues. La llei de bases, principis generals aplicables i que s'han de respectar per totes les normatives, i més les de desenvolupament. Llei de desenvolupament municipal i de règim local de Catalunya, la 2/2003, que regula els drets i deures dels veïns, i, per tant, també ens incideix en aquest apartat. I la més important de totes, la que per sobre de tot és la norma més pràctica per les nostres administracions locals, que és la conegudíssima, jo penso ja a aquestes alçades, la resolució del 17/2/2020, que són les instruccions tècniques pels ajuntaments en la gestió del padró de l'Institut Nacional d'Estadística. Instruccions tècniques pels ajuntaments en la gestió del padró municipal. En la seva versió del 2020, que ha patit una modificació a finals del 2020 pel tema dels empadronaments en situació de violència de gènere, va ser una de les modificacions que va patir. Aquesta és una resolució importantíssima perquè entra en el detall. Entra pràcticament en el detall, fins i tot arriba, és una norma que arriba a posar exemples concrets. Intenta el que és esvair o aclarir, intenta, perquè sempre costa, tots els dubtes que pugui tenir el gestor o la gestora municipal del padró municipal d'habitants. Per tant, la primera norma a la que hauran d'atendre, si tenim un dubte, és la resolució del 17/2/2020, d'instruccions tècniques. Aquesta pràcticament en resoldrà la majoria de dubtes. No és una norma nova, no acaba d'aparèixer. Fa 2 anys que tenim una instrucció tècnica per gestionar el padró. No es tracta d'això. Per què? Perquè aquestes instruccions que dicta l'Institut Nacional d'Estadística ja ho va fer, ja existia. El 2015 teníem una instrucció en aquest sentit. Del 2015 el que succeeix és que va ser objecte d'impugnació per Càritas en relació amb un aspecte que regulava la resolució del 2015, que era la documentació acreditativa de la identitat dels menors, que diferenciava en funció de la nacionalitat i, per tant, es va modificar respecte a com acreditar aquesta identitat, que deia mediante libro de familia certificado de nacimiento. Per tant, és això, es pot acreditar fins als 14 anys amb aquests dos documents. Per tant, va ser una esmena, bueno, no va ser una esmena, va ser una esmena, sí, però provocada per una impugnació que va donar lloc a la sentència, una sentència de l'Audiència Nacional. Per tant, ja teníem una resolució que va ser objecte de fiscalització judicial l'any 2015 i va haver una sentència el 2019 de l'Audiència Nacional que ha donat lloc amb una nova instrucció, que és aquesta que tenim en vigor del 2020. ¿Vale? Per tant, tenim la del 2020 vigent, teníem la del 2015, però és que l'any 1997 l'INE ja havia dictat instruccions tècniques per als ajuntaments en la gestió del padró. Instruccions tècniques de l'any 1997 que en molts aspectes i moltes interpretacions que emanen d'aquella norma del 1997, cuidado, continuen siguin plenament aplicables, perquè diuen el mateix que diu ara la resolució del 2020. O sigui que estem parlant, en realitat, si ho mirem estrictament parlant, estem veient que hi ha un cos doctrinal, hi ha un cos tècnic-jurídic, de consultes, de posicionaments, que són bastant uniformes. Per tant, què és el que intentarem explicar? Són bastant uniformes. Dintre de tot aquest marc, recordem que també tenim el Consejo de Empadronamiento que emet les seves resolucions i preguntes i que, per tant, ajuda a tenir a conformar aquest ordenament jurídic. Vaig veure alguna pregunta. La Cèlia es diu que molt sovint ens trobem que no tenim autorització dels convivents a l'hora de fer un volant col·lectiu històric per un dels convivents i des de l'INE la recomanació exigeix l'autorització de tots els empadronats, però si el sol·licitant està actuant com a interessat en un procediment, en base a la llei 39, no podríem entendre que se li pot concedir la necessitat d'autorització? En parlarem una mica més endavant,
del tema de la protecció de dades i l'accés a les dades padronants. Tot i que no és objecte específicament de la ponència, perquè el temps el tenim limitat i anem al gra, però en parlarem una miqueta més endavant quan fem algunes consultes, Cèlia. Perquè també he vist aquí en Manel que ens deia si es pot empadronar només amb el consentiment d'un llogater sense el permís del propietari. No, ja no es tracta tant de permís o no permís. Al final, del que es tracta és de verificar si es produeix el fet, és a dir, el fet de la residència, del domicili, si s'està físicament al terme municipal o no. Perquè si empadronar o no empadronar depengués del permís o no permís de la propietat, doncs estaríem aplicant malament la norma, estaríem, a més, no reflexant les dades reals que s'ha de reflexar, que és si realment la persona resideix i si està en el territori, si la resposta és afirmativa, doncs hauria d'accedir al registre del padró, s'hauria d'empadronar. Ara ho anirem veient, aquestes preguntes, les que veig que es poden refondre, doncs les anirem veient en el seu moment. Doncs tenim això, aquest marc normatiu. La llei orgànica, què deia? El que us deia, la 4/2000 també diu una cosa interessant en el seu article 6, apartat segon. Els estrangers residents empadronats en un municipi tenen tots els drets establerts per aquest concepte en la legislació de bases de règim local, podent ser escoltats en els assumptes que els afectin d'acord amb el que disposi la normativa aplicable. Per tant, ja tenim el cos normatiu, des de les normes més importants, la llei orgànica, des de la llei de bases de règim local, fins a les normes més de desenvolupament. A nivell legal, el decret legislatiu 2/2003 i a nivell reglamentari, les molt importants instruccions tècniques que tenim, que és la del 2020. Instruccions tècniques pels ajuntaments en la gestió del padró. Perfecte. I em preguntareu, com és que... com és que tenim tot aquest conjunt normatiu? Com és que l'Estat té tanta incidència en el que fan o deixen de fer els ajuntaments en gestionar el padró municipal d'habitants? Perquè parlem i partim de la base d'una competència municipal. El padró és, d'entrada, una competència municipal. Per què? Perquè són els ajuntaments els que fan la formació, manteniment, custòdia i revisió del padró. Tots aquests quatre aspectes. Aquestes quatre activitats corresponen a les administracions locals, als ajuntaments. El formen. En el moment en què hi ha persones que resideixen efectivament i així es demostra, doncs passen a formar part del padró municipal. Hi ha un manteniment, altes, baixes, canvis, modificacions de dades en el padró. Per tant, és l'Ajuntament qui fa totes aquestes tasques de manteniment. El custodia, on està custodiat per totes les administracions locals, i el revisa. Totes aquestes quatre aspectes corresponen a les administracions locals. Per tant, però per què hi ha un Institut Nacional d'Estadística que depèn del Ministeri d'Hisenda, doncs, que dicta unes instruccions i que, per tant, estem sota l'amparo de l'Estat a l'hora de custodiar una mica doncs, tot això, totes aquestes activitats. No? Perquè es considera que no és una competència exclusiva municipal, lògicament, per què? Perquè el padró té incidència en interessos públics molt més amplis que els estrictament municipals. Estadístiques de població, dades oficials de població i, sobretot, el cens electoral. Per tant, més enllà de la competència municipal, també hi ha la competència estatal. I per aquest motiu es dicten aquestes normes i per aquest motiu tenim l'Institut Nacional d'Estadística i el Consell d'Empadronament, que és aquest organisme en col·laboració amb les entitats locals que, d'entre altres moltes funcions, doncs, té la funció consultiva i d'assessorament als municipis a l'hora doncs, de gestionar aspectes del... Vale. Tenim, per tant, marc normatiu i marc competencial i com es desenvolupa. Anirem entrant a poc en matèria. Què més? De fet, aquest marc competencial alguna vegada s'ha posat en entredit. De fet, ja sabeu que els municipis i el món local són molt gelosos, per dir-ho així, de la seva autonomia municipal i moltes vegades s'han produït conflictes judicials, fins i tot fins al punt que el Tribunal Suprem ha arribat a pronunciar-se sobre aquest aspecte que teniu a la diapositiva. És a dir, les entitats locals, escolta, no volem interferències, fins a quin punt l'Estat pot dictar les normes que han de fer servir els municipis. Doncs hi ha alguna sentència del Tribunal Suprem, unes sentències sobretot dels anys finals dels 80, principis també hi ha alguna del 2000, que ve a validar aquest sistema de distribució competencial. I, per tant, no, que aquesta intromissió, per dir-ho entre cometes, de l'Estat no és atemptatòria, no atenta contra el principi d'autonomia local. Perfecte. Ciutadania i padró. Aquí entrarem una mica més en matèria. Marc normatiu, perfecte. Sabem ara
què és el Padró Municipal d'Habitants, i ara entrarem en el detall de veure tot aquest conjunt de drets que la ciutadania ostenta una vegada accedit al Padró Municipal d'Habitants. Però abans de fer això, sempre m'agrada sintetitzar. Les meves presentacions, els que em coneixeu, alguns de vosaltres, doncs, haureu vist que a mi m'agrada a vegades anar amb molt al gra i intentar fer els conceptes fàcils. I abans d'entrar a veure aquesta articulació de drets de la ciutadania en relació amb el padró, quatre idees. Si em preguntéssiu què és quines són les quatre idees principals que hem de saber sobre el Padró Municipal d'Habitants, a part de la primera que ja hem dit que és un registre administratiu i que tornarem a incidir. Doncs quatre idees. Un registre administratiu, no podem deixar d'insistir, a on consten les persones que resideixen i que, per tant, fa prova de la residència i del domicili. És l'únic instrument que fa prova de la residència i del domicili de les persones en un determinat terme municipal. Registre administratiu en el qual consten totes les persones que s'hi estan la major part del temps en un determinat territori que, per tant, hi han de... Perfecte. Per tant, jo si he de constar en el padró on hi estic la major part del temps, puc viure en diversos municipis. El famós teletreball, que malauradament a causa de la pandèmia malauradament, però el teletreball és un dels aspectes que podríem dir positius, entre cometes, que ens ha portat, doncs es dona aquesta circumstància molt més que abans. Ja pot ser algú que pugui viure en diferents municipis al llarg de l'any, amb la qual cosa la regla principal és que tu t'has d'empadronar en aquell en el qual passis més temps. Però has d'estar empadronat, és una obligació. Que és la tercera idea, és obligatori. Per tant, obligatori i de competència municipal d'acord amb la llei estatal. No pots anar-te'n a viure en un altre municipi i dir, jo passo d'empadronar-me, no tinc ganes, per tant, no m'empadronaré. No, perdoni, si vostè està aquí, pot voler no empadronar-se, però si està, i si està, doncs farà inevitablement servir els serveis de què disposa el territori, amb la qual cosa aquests serveis necessiten conèixer la població a la qual atenen, perquè si no anem malament. No sé si m'enteneu. Per tant, és obligatori, és necessari que el padró com a registre administratiu contempli les dades veraces de la gent, de les persones que hi estan la major part del temps en un terme municipal. Sí? Seria una tercera idea. I lligat amb tot l'anterior, el principi de veracitat de les dades. Canvis de domicili, altes, baixes, etc. Tota aquesta gestió que fem del padró municipal, el que pretén és que hi hagi una imatge veraç, és que hi hagin les dades veraces, que hi hagi algú que es verifiqui que la persona realment resideix i si és així, que accedeixi al padró, acreditant identitat i residència. Ja està. Per tant, com a mínim aquestes dades han de ser el més veraces possibles perquè tenen una incidència sobre interessos supramunicipals, com hem vist. Es formarà el cens electoral, articularem els serveis territorials en base a les poblacions. De fet, la llei de bases té un article, l'article 25, que diu competències mínimes obligatòries als municipis. I aquest article el que està dient és que tu tindràs més o menys competències en funció de la teva població. Si tens més població, tindràs unes competències que no pas si tens menys. Per tant, té un impacte important en aquest sentit. Aquestes serien unes quatre idees inicials sobre el padró municipal. És un registre administratiu que dona fe, que prova residència i domicili. Per tant, és obligatori accedir al mateix i ho has de fer sota el criteri de permanència, de major temps de permanència en el terme municipal durant l'any. Sempre partint de la base que hem de procurar que les dades siguin veraces. I quines són aquestes dades? Quines són? Per tots vosaltres, que si algú de vosaltres doncs, fa poc que treballa a l'administració pública, que a vegades, doncs, evidentment, algun dia has de començar, quines són aquestes dades? Les hauries d'anar a buscar a l'article 16 de la llei de bases de règim local. Contingut, nom i cognoms, sexe, domicili habitual, la nacionalitat, lloc i data de naixement, així com també el DNI o, en el cas d'estrangers, número de targeta de residència, número d'identificació de l'estranger, el certificat o títol escolar o acadèmic que te correspongui, aquestes són les dades que, com a mínim, d'acord amb l'article 16, han de constar en el padró municipal d'habitants. I així com totes aquelles altres dades necessàries per elaborar el cens electoral. Vale? Bé, aquestes serien les dades. De fet, dades obligatòries. Hi ha altres dades que són de caràcter voluntari, que diguem, que poden o no
fer-se constar en el padró, com per exemple telèfons, correus electrònics, les dades de representació. Si jo actuo a través d'un representant, d'acord amb l'article 5 de la llei de 39/2015, jo vull que el meu representant o la meva representant actuï per mi davant de l'administració, per tant aquestes dades constaran, també poden constar. Si és obligatori, perquè hi ha tantes dificultats per empadronar moltes persones, Cristina? Una bona pregunta. Per què hi ha tantes dificultats? Doncs una de les qüestions que veurem en aquesta sessió, i que de fet ha sigut una mica la presentació que jo he fet al principi, és aquesta, quan hem parlat de l'expertesa o no expertesa, és aquesta complexitat d'interpretar a vegades l'ordenament jurídic. Agafem una norma, diu, que intenta ser el més clara possible, però sempre hi ha, determinades interpretacions que a vegades costa arribar a una posició comuna. A Maria del Mar ens diu que l'Ajuntament pot obligar que determinada persona que es coneix que resideix al municipi a que s'empadroni. Sí, jo entenc que sí, són les altes d'ofici. Són les altes d'ofici, que se'n diuen. Una persona és ciutadana pel seu fet de residir i està empadronat, o el concepte de ciutadà va més enllà de la residència habitual al padró, encara que no estigui regularitzada la residència legal. Clar, una persona és ciutadà pel fet de... El fet d'accedir al padró ja t'adona aquesta condició. I, per tant, des de l'òptica municipal, aquest accés permet la utilització i l'exercici d'uns determinats drets. Ara ho veurem. Sens perjudici de la situació legal o il·legal d'aquella persona en el territori que es regeix per una normativa de rang superior o de rang estatal que no compet a l'àmbit municipal. Però des de l'òptica estrictament municipal d'accés al padró, efectivament, s'articula la ciutadania i tots els drets que li són inherents. Ara veurem exemples, en aquest sentit, de la normativa sectorial i com ho fa. Hi ha la Marta també que ens diu: hi ha un mínim de període de residència en un municipi per poder accedir l'empadronament a circumstàncies especials sense acreditació de residència? Un mínim de període de residència per poder accedir a l'empadronament? No hi ha un mínim de residència. També ho estudiarem. Tema ocupes, quantes visites de comprovació hem de fer? 3 durant 3 mesos? Vale. També respondrem a aquesta pregunta una mica més endavant, Eva, perquè el tema de quantes visites, això no està regulat. Què ens diu la resolució? Ens ve a dir literalment la resolució del 2020, en aquests casos ens diu fins que el gestor o la gestora adquieren la convicció de que la persona resideix. Com s'adquire la convicció? Ara ho veurem. Perfecte. Què més? Més cosetes. Avancem una miqueta, intentaré en la mesura que pugui. I anirem responent totes les preguntes. Si veig que hi ha moltes, ho deixarem més de cares al final o les respondrem amb un altre, o via mail o no sé. Vinga. L'empadronament com a garantia dels drets. El padró com a instrument de planificació, dimensionament i distribució territorial dels serveis. Perquè estem mirant i estem veient que la població d'un determinat territori serveix per dimensionar els serveis públics. Lògicament, és el que hem dit. En funció de la població que té un terme municipal, aquest municipi podrà tenir unes competències o unes altres. Perfecte. Per tant, el padró com a instrument de planificació, dimensionament i distribució territorial dels serveis. Poso un exemple. En el nostre cas, el nostre terme municipal, Torroella de Montgrí, disposa d'un centre d'atenció primària. Perfecte. I què es vol fer ara? Aquest centre d'atenció primària, estem en un procés d'ampliació del mateix amb més serveis. Per què? Perquè s'ha vist que el nucli de població, Torroella, i la seva àrea d'influència, tenen una població que està creixent i, per tant, demanda de més serveis. Per tant, ens serveix per planificar i dimensionar territorialment aquests serveis. És un instrument de l'administració per a la planificació de serveis i polítiques públiques i confereix a la persona el caràcter de veí o veïna del municipi. Confereix a la persona el caràcter de veí o veïna del municipi. Veig que feu moltes preguntes i si les vaig responent totes, jo crec que m'acostarà molt avançar en la presentació. I, de fet, moltes de les preguntes que esteu fent, jo crec que moltes de les mateixes s'aniran resolent a mesura que avancem en la presentació. Perdona, Jara. Jo crec que intentarem avançar. Digue'm, Jara.
com comentem en altres sessions, si hi ha preguntes que queden sense respondre o comentaris o reflexions que voleu fer arribar al nostre expert, les podeu adreçar al correu de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans, que quedarà reflexada al final de la presentació del PERA. Vale, perfecte. Moltes, ja veig que jo crec que moltes s'aniran fent, perquè a més moltes són molt habituals de les que hem anat tractant. Molt bé, estem parlant del padró també com un dret subjectiu i una obligació. Com un dret subjectiu i una obligació. Jo tinc dret a que si estic en un determinat territori la major part del temps se m'empadroni i, per tant, com a correlatiu, l'administració té l'obligació de dur a terme aquest empadronament. Partim, per tant, d'aquesta correlació. És realment un dret accedir, però també és una obligació. També és una obligació per a la persona. No poder exercir el dret a l'empadronament per raons estructurals del sistema, com és la disparitat de criteris dels diferents ajuntaments en aplicació del tràmit administratiu, pot comportar o comporta vulneració de drets i manca d'equitat territorial. Això és evident i no només passa amb el padró, passa amb moltes altres normatives. Passa amb moltes altres normatives, en el sentit de que moltes vegades una mateixa norma, una mateixa llei és interpretada fins i tot amb normes reglamentàries de diferents maneres, amb la qual cosa, ostres, vull empadronar-me en un municipi, he canviat de domicili i resulta que em demanen coses diferents de quan vaig fer l'empadronament amb l'altre. O vull obrir un establiment comercial i resulta que un ajuntament m'està demanant una sèrie de requisits que no m'estan demanant en uns altres. Vale. Aquesta, hi ha una manca d'equitat territorial i hi ha una vulneració de drets, perquè a què atenir-nos? Una mica arrel de la pregunta que havia fet una de les companyes. Vale. Mirarem tot això. El padró com a metadret, que hauria de ser universal, si parlem d'un registre i en el que han de constar les persones que efectivament hi resideixen, doncs hauria de ser universal, accessible per tothom, amb independència de les condicions de nacionalitat o amb independència les condicions legals o il·legals de residència. Per què? Perquè ho diu la resolució del 2020. Per tant, és un registre administratiu que, a més, és clau per garantir l'accés de la ciutadania a què? Per garantir l'accés de la ciutadania a la condició de veí o veïna, ciutadà o ciutadana, la qual és indispensable per exercir els drets de la ciutadania bàsics, com el dret de vot a les eleccions municipals, i el sistema de serveis i prestacions de salut, serveis socials bàsics, especialitzats, habitatge, escolarització, subministraments energètics, arrelament, etc. Per tant, quan es parla del padró com un metadret, perquè a part del dret en si d'empadronament, permet doncs, poder articular una sèrie de drets utilitzar una sèrie de serveis, perquè així ho diu la normativa sectorial, res més, i ara posarem exemples en concrets. I aquesta normativa sectorial és la que reconeix determinats drets i deures de la ciutadania en funció del seu empadronament en un determinat municipi i, per tant, a partir d'aquest fet, passaria a tenir la condició de veí o veïna. I és per això que parlem, que quan parlem de l'empadronament, parlem d'un element clau per la inclusió o l'exclusió social. Clar, és evident. Si accedir al padró te'l dona la porta com a metadret a accedir a altres serveis, la seva gestió és important. Les meves presentacions, obro un petit parèntesi, intento que no tinguin massa lletra escrita perquè per llegir ja tenim els textos, la burocràcia ja en la nostra administració. Per tant, intento que siguin esquemàtiques i per això fem aquestes. Podeu seguir. Però quan són aspectes que considero més o menys rellevants, doncs veureu que poso tot el text escrit. Què més? Aquest exemple de la normativa sectorial, com s'articulen els drets darrere del metadret, que és el padró municipal. Per exemple, la Llei de Serveis Socials Bàsics de Catalunya, que és la Llei 12/2007. Què ens diu l'article 6 de la Llei de Serveis Socials Bàsics de Catalunya? Ens diu l'article 6 que són titulars del dret a accedir al sistema de serveis socials tota aquella persona que estigui empadronada en un municipi de Catalunya com a requisit. Vale? Per tant, o, tot i que no estiguis empadronat, no complint l'anterior, és a dir, no estan empadronats, trobar-se en un estat de necessitat personal bàsica. Veiem, i aquest és un exemple, com la normativa sectorial articula l'accés al padró com un metadret. És a dir, no te puc donar accés al sistema de serveis socials fins que tu no em presentis com a requisit l'empadronament. Fins que tu no me presentis com a requisit aquest empadronament. Per això s'articula a través de la normativa sectorial.
A la presentació, que una companya també està preguntant si l'enviarem, sí que enviarem la documentació. No sé si presentació o en PDF, perquè a vegades pot ser més simple amb les notes a peu de pàgina. Teniu més informació, tindreu informació ampliada. És a dir, algunes de les diapositives que esteu veient en pantalla tenen un desenvolupament i tenen notes a peu de pàgina, no? Que també es poden imprimir i que, per tant, amplien la documentació. Simplement és una manera de que si fas les diapositives més esquemàtiques que com a mínim tinguis o puguis ampliar la informació en aquest sentit. Partint d'aquesta idea del padró com a metadret i que la normativa sectorial articula l'empadronament com un requisit d'accés a serveis, doncs trobem moltíssima casuística. De fet, des de les sindicatures, des dels síndics, hi ha molts aspectes, no? Només posaré un exemple, no? Per exemple, sí que es poden trobar, aquesta és una queixa del síndic de l'any 2012, no? Que fa una reflexió, no? El síndic considera que la intervenció dels serveis socials s'hauria d'haver orientat a aconseguir que el padró municipal reflectís el domicili en què realment vivia la persona interessada i que se li hauria pogut proposar l'empadronament com a persona sense sostre, cosa que hauria permès tramitar la sol·licitud de renda mínima d'inserció que demanava i proposar les intervencions del pla de treball de suport psicosocial. Per tant, hi ha la interpretació que es fa de la llei de serveis socials en aquest sentit. El síndic era, escoltem, si ve algú al servei i demana un servei per al qual el requisit previ és aquest metadret de l'empadronament, doncs s'ha de fer una orientació per esbrinar les circumstàncies de la persona i si realment resideix. I si és així, doncs poder articular aquest dret primer per després doncs, accedir a la cartera de serveis socials. Aquest seria una mica la idea. Què més? Veure aquí... El DNI, també hi ha una pregunta sobre el DNI caducat, però l'acompanya a la sol·licitud. Els documents caducats, ara ho veurem també, l'acreditació dels documents. Ara ho veurem també, com s'acredita la identitat i com s'acredita la residència. Abans d'entrar en aquests detalls de com acreditem la identitat i de com acreditem la residència, sí que hem de veure un aspecte una mica conflictiu també de l'empadronament, que són els menors d'edat i la gestió del padró municipal d'habitants. Menors d'edat i accés al padró. Consideracions generals. I aquí me centraré en dos aspectes molt, molt concrets. El primer d'ells és quan es vol produir un empadronament per part d'un dels progenitors, d'un menor, i no hi ha una sentència judicial de per mig que reguli la situació. Què succeeix en aquests casos? En aquests casos ens diu la normativa, la resolució del 2020, que caldria la firma dels dos. Però si no es pot obtenir la firma dels dos, doncs haurem d'aportar una declaració responsable que justifiqui tres coses, les tenim en pantalla, que justifiqui que tots dos tenen la custòdia, que tots dos tenen la custòdia, que no hi ha resolució judicial, que no hi ha resolució judicial i que es justifica la manca de signatura d'un dels dos progenitors. Aquesta és una circumstància que la resolució del 2020 l'ha intentat plasmar a través d'un document model, que és aquest d'aquí, un annex 1, que és la declaració responsable de progenitor per a la inscripció o canvi de domicilio de menors no emancipados en el padrón sin resolució judicial. Amb la qual cosa tu no tens una resolució judicial i, per tant, declares sota la teva responsabilitat que els dos progenitors tenen la guarda i custòdia, que no existeix cap resolució i que no, bueno, i que hi ha una causa d'impossibilitat de comptar amb la firma de l'altre progenitor. Aquest seria un aspecte. Fixem-nos sobretot la importància d'aportar aquestes declaracions responsables. Escolta, no comptes amb la signatura de l'altre, bueno, però m'has de presentar una declaració responsable conforme es donen aquestes tres circumstàncies per poder fer gestions amb el padró. L'altra opció que ens marca també la normativa és la possibilitat de que es duia a terme un empadronament per un progenitor i que hi hagi una sentència de pel mig. En aquests casos, què succeeix si hi ha una sentència? Doncs aquí tenim dues opcions. Tenim dues opcions. Que la sentència doni la guàrdia i custòdia exclusiva a un progenitor, amb la qual cosa tindrem una resolució judicial que cal aportar, juntament amb una declaració responsable conforme no hi ha una altra de posterior. Perquè, clar, tu pots tenir una resolució judicial perquè després en tinguis una altra. Per tant, en aquest cas, el que aportarem és resolució judicial i una declaració jurada que diguis, escolta, aquesta és la resolució judicial que a mi em dona la guàrdia i custòdia i no n'hi ha una altra posterior que la modifica. I correspondrà al que apareix en la resolució judicial, les altes i les baixes dels menors. Per tant, aquesta no generaria massa problemàtica.
podem trobar, no obstant, que la resolució judicial doni la guàrdia i custòdia compartida. I en aquest cas haurem d'estar molt atents al que diu la sentència. Diu alguna cosa de l'empadronament? Perfecte. Si diu on està empadronat, ja no tenim problemes. Que no diu res sobre l'empadronament? Doncs caldrà acreditar, aquest cop sí, el mutu acord dels dos progenitors. Cal acreditar-lo en document vàlid en dret. O bé, si no es pot obtenir aquest mutu acord, exigir una nova sentència en pronunciament sobre l'empadronament. En aquests casos en què la guàrdia i custòdia és compartida i s'aporta una sentència, han de ser una mica més curosos i anar amb cuidado, revisar una mica el que diu la sentència. Per aquests casos tenim també l'annex 2, que és la declaració responsable de progenitor per la inscripció o canvi de domicilio de menores no emancipados en el padrón municipal, aportando resolució judicial sobre la guarda i custòdia. Per tant, en aquest cas, el que es declara és que està en vigor la sentència i no existeix una altra posterior que la modifiqui i que es disposa de capacitat legal suficient. Perfecte. Què més? Es poden també produir situacions en les quals doncs, el menor s'hagi d'empadronar en un domicili diferent dels dels pares, pels motius que siguin. Jo vull que el meu fill o filla doncs, estigui empadronat amb el domicili doncs, de l'avi i de l'àvia. Doncs, es pot fer i caldrà l'autorització escrita dels dos. Per regla general, sempre caldrà l'autorització escrita dels dos, excepte que no es pugui obtenir, amb la qual cosa haurà de ser l'autorització d'un d'ells amb la corresponent declaració responsable que acabem de veure de l'annex 1 o de l'annex 2, en funció de si hi ha o no hi ha una sentència judicial pel mig. Val? Per tant, al final, la circumstància, en aquest cas, seria una mica el mateix que hem vist a la diapositiva anterior. Avançant una miqueta més, ja anirem, també anirem, quan avanci una mica més, anirem tirant endarrere les preguntes i contestant les que pugui, per no fer-ho massa complicat. La Imma també ens diu, bones, en el cas de que un menor i un dels progenitors ja estiguin empadronats, el menor i un dels progenitors ja estiguin empadronats i signés el corresponent document en el moment de l'alta, quan més endavant facin un canvi de domicili dins del mateix domicili, cal que torni a signar l'annex corresponent? Jo entenc que sí, perquè ha de fer una comunicació de les dades. Jo crec que sí, ha de fer una comunicació de les dades. Cristina ens diu, quines conseqüències té falsejar la declaració responsable? Doncs les mateixes que té falsejar qualsevol document que tingui efectes públics, que pot donar lloc a un delicte de falsedat en document públic, amb la qual cosa no és una cosa val a dir. Aquest és una de les conseqüències, sens perjudici, que també l'actuació administrativa s'hagi de ser objecte de revisió o revocació. Però la més greu seria una possible causa penal per un document que té efectes públics que ha estat objecte de falsedat documental. Per tant, és un tema bastant greu aquest aspecte. Com acreditem la identitat i com acreditem el domicili de residència? I sobretot, la residència és un fet, ho diu aquí, del que es deixa constància en el padró. Què és la residència? Un fet, és un hecho. Tu hi ets o no hi ets? Resideixes o no resideixes? Perquè físicament has d'estar en un lloc. Això és indiscutible, amb la qual cosa, en aquest lloc, en aquest punt geogràfic on t'estiguis la major part del temps, és on t'hauràs d'accedir al registre del padró. La Sílvia ens diu com s'adapten aquestes normes d'empadronament de menors quan existeix violència masclista a la mare, de l'altre progenitor, encara no hi ha, que no hi hagi sentències judicials, encara que no hi hagi sentències judicials. Bueno, aquí sí que va ser una de les modificacions de l'ordre que veurem una mica més endavant, el tema de l'accés al padró de víctimes de violència de gènere i que en aquest cas sobretot es basa i es fonamenta en el que diguin els serveis socials d'on ha d'estar empadronat, de quin domicili ha d'estar empadronat la persona que pot ser doncs, d'una instal·lació municipal, d'un alberg, de propi de serveis socials. Ara veurem una mica aquesta modificació que es va operar en aquest sentit. Espera, disculpa. Fixem-nos també... Digue'm. Potser en aquest punt seria interessant un tema que ha sortit en altres sessions i que desperta molt d'interès, que és el fet de poder empadronar en serveis socials i la precaució d'informar de cara a les notificacions. No sé si voldries comentar. Sí, el que fa és que ho tinc amb una diapositiva una mica més endavant.
Perfecte, gràcies. O sigui, aquest aspecte el comentarem, si us sembla bé, un pèl més endavant. Hi ha aquest aspecte en concret que el detallo. Per això dic que moltes de les preguntes, com que ja han estat en altres sessions, les hem anat incorporant a les diapositives. Perfecte. I sí que ho comentaré. Una mica més endavant comentaré aquests aspectes més problemàtics de quan hi ha un empadronament fictici, per tant, s'han d'utilitzar les instal·lacions municipals o algun edifici municipal per fer l'empadronament, què succeeix quan es produeix una notificació. Aquesta notificació arriba, per exemple, a la seu de serveis socials, qui se n'encarrega, no? Si es firma aquesta notificació o s'ha de fer alguna diligència conforme no és el destinatari final, sinó que doncs hem de posar en col·laboració una mica amb els que emeten aquesta notificació. Aquest seria un dels problemes amb el qual ens hi trobem. Igual que la pregunta que fa la Montse d'empadronar si l'interessat lloga una habitació i el llogater no ho autoritza. Ara veurem també, en aquests aspectes és com si no tinguessis habitatge. Què vol dir que no ho autoritza? Que si t'empadrones el dia següent estaràs al carrer, amb la qual cosa, des del punt de vista administratiu, tens un domicili que no el pots utilitzar. No pots dir-li al gestor o la gestora del padró, escolta, visc aquí. No, li hauràs de dir que no tens residència, sinó com ho solventem. Com ho solventem això? Perquè si fas això el dia següent, segur que no tindràs un lloc on estar-te. Ara ho veurem una mica més en detall. Per el que ens diu aquesta diapositiva, com que la residència és un fet, per lo que no debe resultar aquest fet distorsionado ni por los derechos que puedan o no corresponder al vecino para residir en ese domicilio, ni por los derechos que podrían derivarse de la expedición de una certificación acreditativa de aquel hecho. Sí, això són la literalitat de la norma. Per tant, si la residència és un fet, aquest fet no es pot veure distorsionat pels drets que puguin o no correspondre al veí per residir en aquest domicili. Escolta, tinc títol d'habitatge? No, però m'hi estic. Bueno, doncs al final, el padró el que fa és recollir aquesta situació, aquest fet. Derivat d'aquesta màxima que tenim en pantalla, que és la còpia literal del que diu la resolució del 2020 de l'Institut Nacional d'Estadística, se'n deriva tota una sèrie, de situacions, una sèrie, un cos que podríem dir doctrinal i jurisprudencial sobre què implica acreditar la identitat i el domicili de residència a efectes d'empadronament. Com que hi ha també moltes preguntes sobre aquest aspecte, doncs jo he fet un petit recull de 3-4 diapositives sintetitzades del que diu la doctrina i la jurisprudència sobre la necessitat d'acreditar la identitat i acreditar la residència. Són aquestes que teniu en pantalla i que també us farem arribar. Seria aquesta. El ayuntamiento ni interviene en la concesión de permisos de residencia ni es competente para controlarlos. Tot aquest recull està extret, ja dic, de doctrina i jurisprudència, que és perfectament consultable des de qualsevol base de dades. Es obligación del ayuntamiento es reflejar en un registro el padrón, el domicilio y las circunstancias de todas las personas que habitan en su término municipal. Y de la misma manera que no debe controlar a través del padrón la legalidad o ilegalidad de la ocupación de la vivienda, tampoco debe realizar ningún control sobre la legalidad o ilegalidad de la residencia en territorio español de ninguno de sus vecinos. ¿Por qué? Perquè no són competents per dur a terme aquest control tant de la legalitat de la residència com de la legalitat de l'estança en el terme municipal. Són aspectes que ja van sentant criteris en aquest sentit. Què més ens diu la doctrina i jurisprudència? En este sentido, la comprobación de la identidad del... En aquest cas era una situació d'una sentència d'un immigrant. La identidad del inmigrante que solicita el empadronamiento no ha de tener como objeto un juicio de legalidad de los documentos, sino la de comprobar que los datos que se están manifestando sobre dicha identidad son ciertos. De tal manera que si el gestor municipal adquiere la convicción de la identidad de la persona y de la realidad que reside en el domicilio que senyala en la hoja patronal, ha de proceder a la inscripció. Perquè és del que estem parlant tota l'estona. És del que padró, és un registre administratiu que acredita un fet, i aquest fet és la residència. Per tant, quan demanem dades d'identitat i de residència, la finalitat última és acreditar aquest fet, no comprovar aspectes de legalitat per als quals no tenim competència. Sí? Anem seguint aquesta idea. No és una idea que estigui dient jo, que jo tingui una interpretació, és una idea que jo us trasllado de la interpretació que s'ha fet per la doctrina, la jurisprudència i per les normes que estem tractant, que estem estudiant. Una dificultat con la que se encuentran muchas personas extranjeras para empadronarse en los municipios donde residen tiene que ver con la documentación que deben aportar para demostrar la veracidad de los datos relativos al domicilio.
Diversidad de criterios, desde la copia de un contrato de alquiler, copia de una escritura de compraventa, recibo de un impuesto sobre bienes inmuebles y hasta los recibos de suministros o el pago de las tasas de recogida de basuras y alcantarillado. És el que parlàvem abans, determinades disparitats de criteris a l'hora d'aplicar una determinada norma que dificulta l'exercici d'un dret, en aquest cas, a l'empadronament. Bé, anem veient doncs, tot aquest reguitzell. Veig també una pregunta a la Carmina. En el cas de l'empadronament dels menors de 16 i 17 anys, poden signar el seu empadronament com si fossis majors d'edat? Sí, perquè bueno, en aquest cas, a partir sobretot dels 16 anys, a nivell de menors emancipats, ja poden actuar en equivalència majors d'edat. També la Montse ens diu, ens trobem en que si caduca un passaport ja no es pot empadronar. Els documents caducats, ara veurem, segons la resolució del 2020, es poden utilitzar si ja s'ha fet la gestió per la seva renovació. Ja, en aquest sentit, si s'ha fet la gestió, hauríem d'entendre que sí, que es poden utilitzar aquests documents. Ara mirarem exactament què diu la resolució del 2020. Perfecte, doncs tenim això. Què ens diu? Què ens continua dient aquesta doctrina, aquesta jurisprudència, quan parlem de la residència com un fet? Doncs, precisar que no es necesaria la existencia de un título que legitime la ocupación de la vivienda. El padrón debe reflejar el domicilio donde realmente vive cada vecino del municipio y, en consecuencia, debe aceptar como domicilio cualquier dirección donde efectivamente viva. De hecho, pot resultar, en certa manera, xocant que es consideri domicili situacions que no ho haurien de ser o que des del punt de vista constitucional no configuren un domicili digne i adequat. Està clar, però al final, si el que pretenem és tenir un registre de les persones que majoritàriament estan en el territori, hem d'atendre la naturalesa jurídica d'aquest registre. I, per tant, hem de sobrepassar el concepte d'habitatge que pugui desprendre's des d'altres visions, com per exemple l'àmbit constitucional. Seria una mica aquesta la idea. Com acreditem? Aquí tanquem aquest recull de jurisprudència que ens va una mica doncs, acostant a la òptica del padró com un registre administratiu. Com acreditem les dades de l'article 16 de la Llei de Bases que diuen que cal inscriure en el padró i, per tant, totes les dades que fan referència a la identitat? Espanyols, amb el document nacional d'identitat, no caducat excepte si has demanat renovació i tens resguard. Vale. Si, per tant, si has demanat aquesta renovació i tens el resguard d'innovació, aquest document pot ser caducat. En el cas dels estrangers nacionals de la Unió Europea, l'Acord Econòmic Europeu no es demana la targeta de residència, però sí que es demana un certificat de registre ciutadà de la Unió Europea. A més d'aquest certificat de registre, es demana també un document d'identitat o passaport, si pretenen fixar la residència en el país més enllà dels 3 mesos. Altres estrangers, el número d'identificació estranger o passaport NIE. Això és, en caràcter general, la documentació que s'haurà de demanar per poder acreditar la residència. Altres documents que poden també servir per acreditar, fotocòpies, documents perduts o sostrets, vigents o caducats, sempre quan s'acompanyi la denúncia i la petició de renovació, que és una mica resolent algunes de les preguntes que fèiem. No? Es poden portar documents caducats? Es poden portar documents fotocopiats? Bueno, si al final t'han sostret un document, tu has fet la denúncia i has fet la petició perquè se't renovi, doncs podràs utilitzar-lo vàlidament, perquè si no, tindríem un problema. Cèdula d'inscripció substitutiva del passaport per a les persones apàtrides o indocumentats, doncs també, perquè hi ha països que doncs, no documenten els seus nacionals i que, per tant, s'ha de fer a través d'una cèdula substitutiva que t'emet el Ministeri de l'Interior. Permís de conduir, sol·licituds de protecció internacional, que en aquest cas, en tot el context internacional de guerra, doncs, bueno, i també la fitxa d'inscripció dels menors sense referents que expedeix el Ministeri de l'Interior. Com veieu, hi ha molts documents que poden servir per acreditar aquesta identitat, perquè el gestor o la gestora del padró municipal tingui la certesa de que la persona que es vol empadronar doncs, és qui diu ser. I és una mica això el que estem parlant. Quan es pot empadronar en una marre, en un barc, en un vaixell? Quan es pot empadronar en un vaixell? Doncs sempre que s'acrediti que s'està vivint en una embarcació. Igual que s'acrediti que s'està vivint doncs, en un vehicle o en una... Bueno, doncs en el moment. No està en una situació... És el que estem parlant, No estem parlant tant de la tipologia d'habitatge o la legalitat de l'habitatge com de la situació, del fet d'estar-s'hi. Si tu la major part del temps t'hi estàs en una marre, en una embarcació, doncs t'hauràs d'empadronar allà.
Què més? Assistente anònimo, qualsevol domicili on efectivament es resideixi. Ens sol·liciten empadronar-se en autocaravana en un carrer formant un número determinat. No obstant, no hi ha habilitació per posar dades de geolocalització. Com ho podem fer? Si és un problema. Això és un problema, clar. Està clar que si... Bueno, ara has de fer, el primer de tot, és una inspecció per veure si aquella persona efectivament està visquent en una autocaravana i sempre més està en el mateix lloc, i si és així, doncs s'haurà de crear algun tipus de modificació en el vialer. De fet, el Consejo del Empadronamiento té moltes consultes molt similars a les que tu has fet, i el que et venen a dir és això. Has d'articular els mecanismes o modificacions del carrerer que siguin necessàries per tu posar la residència allà on te pertoca. Què més? Bé, tots aquests, per què demanem? Aquí hi havia una diapositiva també en relació amb els nacionals estrangers, però que formen part de la Unió Europea o de l'Acord Econòmic Europeu, no? Pues, per què es demana certificat de registre de la Unió Europea i, a més, un document o passaport? Perquè si mirem un certificat del registre de la Unió Europea té aquest aspecte, i aquest aspecte està molt bé, però no hi ha cap foto que permeti identificar la persona. Per això normalment es demana aquest document juntament amb algun altre document d'identitat que permeti, pues, tenir una identificació més acurada de la persona. Vale. Estem parlant, per tant, d'acreditar la identitat. Estem parlant d'acreditar la identitat. Rosalia, què passa quan marxen de l'espai on hi havia la caravana? Clar, si marxen d'allà on te diuen que estaven empadronats, doncs és un d'aquests aspectes que has d'anar verificant a través dels serveis d'inspecció municipals, de si les persones que deien que residien en aquell punt continuen residint o no. S'haurà d'aixecar un informe i si realment aquella autocaravana que portava allà X temps ja no hi és, doncs iniciar una baixa d'ofici. Et quedarà una altra mica actuar d'aquesta manera. Per tant, parlem d'acreditar la identitat i, en aquest sentit, padró igual a registre administratiu que acredita del fet de la residència i res més. I en aquest sentit, la literalitat de la normativa és clara. El objetivo de exigir documentación identificativa a solicitar la inscripción en el padrón es exclusivamente comprobar que los datos de identificación, nombre, apellidos, número del documento, nacionalidad, etcétera, son correctos, con independencia de la situación legal del extranjero en España. Al ayuntamiento no le corresponde realizar ningún control sobre la legalidad o ilegalidad de la residencia en territorio español de ninguno de sus vecinos. Això és un passatge, un dels articles de la resolució de l'INE de l'any 2020 que ja venia contemplant-se en la resolució del 2015 i que fins i tot venia contemplant-se en la resolució del 1997. No és una qüestió novedosa la que estem veient en pantalla. No és una qüestió novedosa, perquè el que estem parlant és de competències municipals i, per tant, d'un registre administratiu que acredita d'aquest fet, de la residència. Assistente anònimo. Hi ha un límit de persones empadronades en un domicili? L'oficina d'empadronament pot negar-se a empadronar algú en un domicili perquè supera l'espai, habitacions per viure? No, és una mica el que estem dient aquí. Al final, més enllà de la situació de l'habitatge, més enllà d'aquesta situació, el que ha de permetre l'accés al padró és el fet de la residència. Per tant, que tu demanis una cèdula d'habitabilitat o que demanis un habitatge compleixi determinades condicions per poder empadronar, no te serveix massa, perquè, no, escolta, doncs no t'empadrono. A veure, on te vols empadronar? No, en aquell habitatge. Ui, però si allò no compleix. A més, no té ni condicions, està insalubre, per tant, no t'empadrono. Bueno, pots fer-ho. No pots fer-ho legalment, però al final el que estàs fent és no contemplar la realitat, perquè aquella persona continuarà allà i continuarà utilitzant els serveis del territori, amb la qual cosa, i si el padró és un registre d'aquestes persones, doncs no estàs actualitzant aquestes dades. No hi ha metres quadrats per persona, no hi ha un determinats metres quadrats. Aquí és el que estem veient i el que diu la resolució del 2020 i el que anirem incidint. No hi és, perquè si no estaries tergiversant aquesta realitat de les dades. Ara entrem en més detall. Per tant, acreditar la identitat. Ja sabem els documents que necessitem per acreditar la identitat i que l'únic que persegueix el gestor o gestora municipal del padró és, doncs, que siguin de veritat, que siguin veraces, que sapiguem amb nom i cognoms qui estem en padró.
A més, també hem d'acreditar el domicili. Quina documentació acreditativa podem demanar del domicili? Anem a veure-la, però abans anem a veure quatre aspectes principals de com acreditem el domicili. El primer, el principi d'actualització. Exigir documents per mantenir actualitzat el padró d'acord amb la realitat. És el que estem parlant. Per què demanem documents que acrediten el domicili? Doncs per tenir actualitzat el padró. Quins documents demanem? Aquí hem d'aplicar el principi de proporcionalitat, els documents necessaris, aquells amb els quals arribis a la convicció de que aquella persona resideix. Fins i tot, així ho diu la normativa. Perquè com que estem davant d'un registre administratiu, el títol que legitimi l'ocupació no suposa entrar en qüestions civils sobre contractes privats. No? Aquest contracte que m'has portat no està en paper timbrado de no sé què. Bueno, l'Ajuntament no pot controlar si està en paper timbrado o si el contracte, les arres no estan ben fetes. No, perquè el que estem parlant és de que no podem interpretar qüestions civils. No som la jurisdicció civil per interpretar un contracte. Estem parlant d'aquests aspectes. Vale. Què més? Quins són, en concret, els títols? Els més habituals, el de propietat i el d'arrendament d'habitatge habitual. Compres un habitatge en un municipi diferent, te'n vas a viure, doncs aniràs a donar-te d'alta al padró municipal amb el títol de propietat, amb el títol de compraventa, no hi ha problema, igual que si ho fas perquè has llogat un habitatge. Són els més habituals. Hi poden haver altres documents alternatius amb els quals es pugui acreditar el fet de la residència, del domicili, per tant, doni lloc, sí, la pròpia, són informes de la policia, de serveis socials, dels serveis d'inspecció, els rebuts de subministrament, com per exemple liquidació o pagament de l'IBI, de gastos de la comunitat de propietaris, rebut de rentes per lloguer, factures, bueno, hi ha un seguit de documents que es poden demanar i que poden servir per acreditar aquest fet més enllà del de propietat i del d'arrendament d'habitatge. Vale? Perdona, Pere. Estem parlant de... Digue'm. No sé si ho tens pensat per més endavant, però sí, seria interessant que comentes en el tema de les inspeccions, aquelles bones pràctiques que hem trobat en alguna de les sessions, de que vagi personal no format. Sí, aquí moltes vegades el que fan les administracions locals és, de fet, què és important, i veurem en els cas, en la casuística de casos reals, de casos pràctics, veurem una mica els empadronaments més conflictius. Però moltes vegades l'informe dels serveis d'inspecció, dels serveis socials, són importants perquè és a través d'aquests informes que ens ajuden a arribar a la convicció del fet de l'empadronament. Per tant, moltes administracions locals fan servir els seus cossos de policia per fer aquestes inspeccions. Moltes vegades, com que hi ha aquesta interpretació diferent per part de diferents administracions, i bueno, moltes persones desconeixen el funcionament de l'administració, doncs aquestes inspeccions que es donen a terme en cossos i forces de seguretat a vegades donen la sensació de que s'utilitzen per altres finalitats, quan la finalitat autèntica és verificar si aquella persona si està o no si està allà on te diu que si està. Per tant, què han fet en aquests casos molts ajuntaments i alguns ajuntaments importants o grans? Doncs en comptes d'utilitzar els cossos i forces de seguretat, el que fan és articular un sistema d'inspecció propi on hi va el funcionari i la funcionària i que, doncs, bueno, que pot ser qualsevol altre tipus de funcionari que simplement verifica el fet de la residència sense necessitat d'utilitzar els cossos i forces de seguretat. Són algunes de les bones pràctiques que s'han detectat, doncs, precisament per evidenciar que aquesta inspecció no va en funció de detectar situacions irregulars d'estança, perquè la policia municipal no ho pot fer i l'Ajuntament tampoc. Gràcies. I és una mica el que parlàvem també algunes preguntes que veig per aquí, d'un acte de la policia, si seria suficient per acreditar el domicili, la tipus sanció, no, bueno, clar, si algú posa una multa moltes vegades, segurament és un fet indicatiu de la teva residència, però normalment aquests informes que estem parlant són d'inspecció dels serveis municipals per acreditar el fet. Són específicament per aquests casos. Com actuar davant del frau d'empadronament i els casos en què s'utilitza lucrativament un procediment sancionador? Sí, es pot iniciar un procediment sancionador, no tant per part de l'Ajuntament com sí posar un coneixement de l'Administració General de l'Estat. Una normativa específica que ho habiliti, jo crec que la llei orgànica que hem citat al principi, la del 2000, la 4/2000,
preveu la possibilitat d'articular procediments sancionadors en casos de que hi hagin doncs, actuacions com la que tu estàs preguntant, eh? En el sentit de que doncs, bueno, a través d'un sistema lucratiu s'utilitzi l'empadronament de forma en frau, per dir-ho d'alguna manera. De fet, s'han trobat alguns casos de gent que s'aprofita d'aquest sistema i que, per tant, doncs, al final, fruit d'aquest frau, s'estan tergiversant les dades del padró. Preveu la normativa aquestes situacions i es poden donar. A veure, aquí hi ha una reflexió molt llarga d'en Lluís. No ens correspon realitzar cap control. Aquesta resolució, no, de les residències electòriques, cosa lògica perquè la competència sancionadora és del delegat del govern espanyol i el cos nacional, però no hem de cursar denúncia obligatòria a l'òrgan competent per sancionar d'acord amb l'article 262 de la Ley Crim, tal com fem quan hi detectem infraccions en matèria urbanística, habitatge o tants de culpa per possibles delictes o estrangers en determinades o fraus documentals. Bueno, aquesta pregunta és interessant. Aquesta pregunta és interessant perquè, clar, bàsicament, clar, és, i molt lligat, de fet, aquesta pregunta va molt lligada a la pregunta anterior, que com actuar davant de frau en l'empadronament. I això també, a l'hora de respondre a la pregunta anterior, ho he dit, s'han donat casos, jo conec casos en els que s'han donat aquestes circumstàncies i, per tant, es fa una mica això, es posa en coneixement de l'administració superior perquè articuli els mecanismes sancionadors o els mecanismes de denúncia que corresponguin. Perquè, al final, el que no es pot admetre és que, de tot el que estem parlant, del padró, que és un dret i una obligació, que, per tant, qualsevol persona ha de poder articular aquest dret, que hi hagin doncs, altres persones que s'aprofitin, que articulin determinades situacions que vagin molt més enllà de la seva bona voluntat i que, per tant, doncs, es vulguin lucrar, que paguin. Escolta, jo t'empadrono a casa meva, però me pagues tant, però després tant. Després, això són situacions que venen a afectar les dades del padró i que venen a afectar la gent que bonament vol exercir el seu dret. Bueno, doncs en aquestes circumstàncies, quan són greus, sí que moltes administracions el que fan és posar-ho en coneixement, perquè és una circumstància que està afectant l'exercici dels drets. Sempre amb cautela. Per què? Perquè a la pròpia pregunta ja hi ha una resposta. Hem de, bueno, nosaltres com a gestors municipals o com a funcionaris de l'àmbit local, si veiem una situació flagrant, és l'obligació de posar-la en coneixement d'autoritats superiors sempre sota l'òptica de que no som jutjadors, però sí que, si és una situació flagrant, la veritat és que sí que s'hauria de posar, i és una situació greu, s'hauria de posar en coneixement i se sol actuar. Podríem posar alguns exemples. Ajuntament de Girona, fins i tot, fa poc vaig veure una notícia que parlava de determinats controls d'algunes circumstàncies que s'anaven més enllà de la lògica. Llavors, és com tot, dintre de l'ordenament jurídic hi ha situacions que salten i que se'n van molt més enllà del marc del qual estem parlant, que sí que haurien de tenir com a mínim una resposta. Perquè no passin. Ara, m'he entretingut molt amb aquestes preguntes, em veig més... Ens he trobat contractes de lloguer, vale, veig moltes més en ball. Si em permeteu, avanço una miqueta més. Abans una miqueta més, hi ha algunes que són reiteratives d'anteriors que també les veurem i així també anirem, com a mínim, resolent-les totes les que anem veient. A l'INE, sí. Quan a autoritats superiors faig referència sobretot a l'INE, l'Institut Nacional d'Administració de l'Estat. Després ja seran ells, jo crec, que hauríem de fer el seu tràmit. Vale. Què més? Més cosetes, veig moltes. La veritat és que, disculpeu-me, no puc entrar en el detall perquè al final són molt resistents i l'àudio el temps és el que és. D'aquesta diapositiva que tenim en pantalla, recopilant, tenim aquests principis. El padró ha d'estar actualitzat. Per tant, demanem documentació que acredita el domicili per tenir la veracitat de les dades el més que puguem. Els documents necessaris i només... i els títols, que solen ser els habituals de propietat i habitatge, però que, evidentment, si aquests no se'n disposen, doncs, i la persona resideix, hi han de servir altres documents, informes, policies, serveis socials, serveis d'inspecció, rebuts, qualsevol altre document que arribi a la convicció de que la persona resideix efectivament.
Algunes preguntes s'han fet en relació amb això. La legislació vigent no requereix un temps de residència previ per empadronar un habitant. No, no requereix un temps de residència prèvia. No és necessària. Perquè si la persona arriba a un territori i té la intenció d'estar-s'hi i demana l'empadronament, doncs podràs empadronar-lo sempre i quan es vagi verificant aquest fet, i en el sentit de que com que el padró ha de reflectir les dades veraces, doncs tu t'hauràs de cerciorar que aquella persona, doncs efectivament està residint. Llavors no hi hauria d'haver cap problema. En aquest sentit, hi ha una pregunta que anava en aquest sentit, que queda resolta. Les preguntes, les que vaig contestant, les intento llegir, les llegiré més en detall perquè passo molt per sobre, tens raó, quan les preguntes que vagi responent, que pugui, doncs les llegiré, disculpeu. Què més? Amb el tema de la residència, de l'acreditació, de l'augmentació acreditativa, què succeeix? No podem exigir, per llei, cèl·lula d'habitabilitat, llicència de primera ocupació, baixa del municipi d'origen o temps de residència mínim. En resum, seria això. Per cloure aquesta documentació acreditativa i aquest apartat de l'acreditació del domicili, tindríem aquests aspectes. Per tant, no, cèdula d'habitabilitat, no? L'habitatge compleix, no compleix. No, perquè no, la normativa el que ens diu és que no hem d'entrar en qüestions de propietat o de característiques de l'habitatge. Per tant, primera ocupació, no? És reiteratiu, és el mateix. No? No, jo et demanaré la baixa del municipi d'origen. No, vull dir que al final ja es farà la baixa. Tu no m'has de portar un justificant conforme has marxat del municipi. L'Olga també ens diu, una de les últimes preguntes, en factures de subministrament o d'enviaments a domicili podem empadronar el cas d'ocupes? Jo en cas d'ocupes el que faria, més enllà de les factures, jo el que faria és una inspecció, és inspeccionar, i per tant quedaria més acreditat aquest fet de la residència, i amb aquesta inspecció sí que podries dur a terme l'empadronament. Home, si amb factures arribessis a aquesta convicció i altres coneixences o informació, però sempre és recomanable que hi hagi un informe tal com marca la resolució. Què ens diu la resolució aquesta, seguint, la que estem constantment seguint? Es diu que no hem d'exigir cap altre document. I, de fet, relacionat amb la pregunta que ha fet l'Olga, en conseqüència, tan bon punt el gestor municipal adquireixi la convicció que les dades que consten a la inscripció padronal s'ajusten a la realitat, deixa d'estar facultat per demanar al veí ulteriors justificants que acreditin aquest fet. No? Imagina't aquest exemple. Es fa una inspecció amb un habitatge que està ocupat i s'acredita que aquelles persones que es volen empadronar efectivament hi estan residint. Si s'acredita a través d'un informe, no seria necessari que se li demanessin factures de tots els subministraments. Per què? Perquè amb aquella inspecció tu ja has arribat a la convicció de que aquella persona està residint. Seria aquest. Aquest és una mica la voluntat de la norma. No tenim policia. En el cas que no tingueu policia, heu d'articular a altres. No és el que deia una mica abans de les bones pràctiques. No és imprescindible que sigui el cos policial el que faci aquesta inspecció. Poden ser altres empleats o empleades municipals que se'ls doni aquesta funció d'inspecció. I, per tant, podries fer-ho d'aquesta manera. Sí? Aneu seguint, Fins aquí, per tant, hem vist com el padró municipal és un metadret amb el qual el seu accés dona lloc, d'acord amb la normativa sectorial, a l'exercici de determinats drets i serveis i accedir a determinats serveis. I després hem vist també tota la problemàtica d'acreditar o quins són els documents, d'acreditar tant la identitat com el domicili, com, per tant, la residència. Vale. Anem a veure... És que tinc com una mica el xat, no sé si... un petit problema tècnic amb el xat, cap problema. Anem a veure els empadronaments especials. És que la llei, és que és com si no em baixés, com si el xat de preguntes i respostes se m'hagués quedat encallat i no baixés més cap a baix. M'he quedat amb la pregunta de l'Olga, que em diu que no tenen policia i és com si no baixés. Però bé,
No sé si és que ha arribat a un tope o què ha passat. Empadronaments especials. Els problemes freqüents amb el padró. En casos de què? De domicilis ambulatoris, barris empadronats amb un domicili amb el qual es volen afegir més empadronaments, d'establiments col·lectius, d'infrahabitatges i persones sense llar i d'empadronament de persones presidiàries, presoners, de persones doncs, que s'estan a la presó. Què passa en aquests quatre casos, en aquestes quatre circumstàncies? El primer de tots, els empadronaments que anomenem ambulatoris. Per tant, la situació de fet de partida és que em vull empadronar en un domicili on hi ha més empadronats. Què hem de demanar? No has de demanar document que justifiqui la seva ocupació, sinó que el que per regla general has de demanar és una autorització d'un major d'edat empadronat que tingui títol d'ocupació, sigui propietat o sigui arrendament. Per tant, accedir al padró amb domicilis que hi hagin altres empadronats, per regla general, sense perjudici de que no pugui ser, però per regla general haurem de demanar l'autorització d'un altre empadronat que tingui aquest títol de propietat o arrendament. Sense perjudici de que sigui una altra persona que no en disposi, sigui una ocupació i, per tant, ja hauries d'anar per la via d'inspecció. Sempre en aquests casos és important, municipis on es registren altres i baixes i altra gent empadronada, és important que hi hagi un cert control per evitar i per tenir regularitzades les dades del padró i per evitar que les dades siguin desactualitzades. No? I si es fa una inspecció, escolta, quanta gent viu aquí? Doncs mira, aquestes persones, a veure, doncs verifiquem si efectivament hi viuen. No hi viuen, doncs es dona de baixa d'ofici. Hi viuen, doncs queda fet. Empadronaments especials en establiments col·lectius, residències, conventos. Què passa quan estem en un establiment col·lectiu pues que sol tenir una residència de més llarga estada o de més de permanència? Perdoneu. Vale. En aquests casos, el que ens diu la norma és que cal autorització de la direcció de l'establiment fent constar a la fulla patronal el tipus. És un establiment de caràcter col·lectiu. Vale, per què? Perquè jo resideixo amb un conveni, per tant, és un establiment col·lectiu i, per tant, la direcció em permet l'empadronament en aquella residència, en aquell establiment col·lectiu, perquè és on de més temps m'hi estic. En aquest sentit, no hi hauria cap problema. Empadronaments també en infrahabitatges i persones sense sostre. Què passa en aquests casos? Què ens diu la norma? El padró tampoc entra en circumstàncies físiques o sanitàries dels habitatges. Una mica el que estem parlant i moltes de les preguntes que heu fet. Per tant, hem de valorar des del padró municipal les circumstàncies físiques o sanitàries si realment l'estança compleix o no compleix? Doncs no hi hem d'entrar. Per què? Perquè al final del que es tracta és tot el rato del mateix, d'acreditar un fet que és la residència, més enllà de les circumstàncies físiques o sanitàries. Realment no puc... Se m'ha quedat com el xat de preguntes i respostes comparat a la pregunta que ha fet la Olga a les 11:19 i no baixa més cap a baix. Ja va. Ho estem mirant de raó. Disculpeu, no... No, no. Què més? Els infrahabitatges han de figurar com a habitatges al padró. Caravanes, xaboles, coves... És allò que hem parlat abans, arrel d'alguna pregunta. És xocant doncs, que infrahabitatges, al final, també serveixin d'habitatge. Des de l'òptica del padró s'han de configurar com a habitatges des d'aquesta perspectiva. Ja sigui, això que posen aquí, caravanes, xaboles, coves, punto geográfico, diu la resolució del 2020, és normativa. És el que diu la resolució del 2020, és el que deia la resolució del 2015. No és tan nou del que estem parlant. Per tant, els infrahabitatges han de figurar com a habitatges, el padró. Regula també el domicili fictici, la figura del domicili fictici de les persones sense sostres i ens ve a dir que poden empadronar-se en el domicili on te radiqui serveis socials, on te radiqui l'Ajuntament, on te radiqui pues, un alberg municipal, per exemple. Per tant, la figura del domicili fictici està previst per què? Per aquelles persones en situacions extremes on no tenen un lloc, ni tan sols disposen d'un infrahabitatge i, per tant, cada nit o cada dia la poden passar en un punt del terme municipal diferent. En aquests casos, per aquest fet tan extraordinari, tu el que no pots fer és... No, aquesta persona sí està sempre aquí. No, però és que no és així. Està dintre del terme municipal, sí,
el fet de la residència dintre del terme municipal la pots... Sí, sí, no, perquè hi és, però cada dia pot estar en un lloc diferent. I és en aquests casos en els quals se sol recórrer al domicili fictici, en el qual pues, l'empadronament es du a terme en la seu pues, de serveis socials, de l'arbre municipal. Quins són els requisits per fer aquest domicili fictici que hem de tenir en compte? Sobretot l'informe de serveis socials que indiqui el lloc de residència. Fixem-nos. En estas condiciones, la dirección del empadronamiento será la que señalen los servicios sociales. La dirección del propio servicio, la del albergue municipal, la del punto geográfico concreto donde ese vecino suela pernoctar, etc. Evidentemente, para practicar este tipo de inscripción no es necesario garantizar que la notificación llegará a su destinatario, sino simplemente que es razonable esperar que en un plazo prudencial se le podrá hacer llegar. Aquesta és una de les dificultats amb les que ens trobem. I aquí és una de les preguntes que també s'ha formulat i en parlàvem, no? Vale, perfecte, jo, una persona sense sostre i l'he d'empadronar en un domicili fictici que és d'una instal·lació municipal, d'un equipament municipal. Però quan arribi una notificació adreçada a aquesta persona, com articulem la notificació final? Perquè, clar, si qui la rep és serveis socials, ens trobarem amb aquesta problemàtica. Notificació recibida, no. Jo l'agafo, però és que no sóc el destinatari. Amb la qual cosa hem de poder articular mecanismes de coordinació amb altres administracions que envien aquestes notificacions per tal de que no es vegi vulnerat el dret. No? Clar, jo la rebo, però no es podem entendre practicada la notificació a efectes administratius fins que no arribi al destinatari final. A veure... Després, què més? En aquests casos també, aquesta és una problemàtica que n'hem parlat moltes vegades, jo crec que sobretot haurien de ser a través de mecanismes de coordinació amb altres administracions per tal de que no es doni per notificada fins que no s'intenti la notificació al destinatari final, és a dir, fins que no hi hagi una resposta efectiva dels serveis socials o de l'administració destinatària, de l'Ajuntament, que digui no s'ha pogut notificar i aquesta comunicació arribi a l'administració que vol enviar la notificació. No sé si m'enteneu, eh? Hauria de ser un mecanisme d'aquest tipus. Més cosetes. Ja anirem també responent preguntes que heu anat fent, algunes de les quals van en el mateix sentit. Els empadronaments dels reclusos que parlàvem, què succeeix? Aquest és l'única excepció al principi de residència efectiva, perquè jo, si me fiquen a la presó, malauradament, no me poden obligar a empadronar-me al municipi, al domicili de la presó, a no ser, vale, que jo ho demani. Amb la qual cosa puc escollir on empadronar-me, que pot ser al domicili de la mateixa presó, però també amb un domicili amb el qual jo tingui un vincle. Doncs mira, vull empadronar-me a casa de la meva germana. Jo estic a la presó i bueno, vull empadronar-me amb un altre. A veure... Veig molt de moviment al xat i la veritat és que no... Vale, aviam... Algunes preguntes més que havíeu fet. Si una persona té un lloc... Ara sembla que s'han carregat moltes preguntes. Les últimes, com a mínim que veig, s'han carregat bastantes preguntes més. Mira, hem estat netejant una mica perquè sembla que hi havia algun problema amb el fet que no entraven de noves. Llavors, el que hem fet és passar-les com a contestades. Sempre les pots visualitzar en contestades, si vols, però preferim estar netejant una miqueta l'entrada perquè les noves que entri les puguis veure més clarament. ¿Vale? Si hi ha alguna que trobes a falta, sempre podem anar a les, com si estiguessin contestades. D'acord? No sé si m'he explicat, eh? I ara vosaltres... Sí, perfecte. Hi ha moltes preguntes, eh? Intentaré, a veure, fer el que pugui. Si una persona té un lloc de residència real, no ha d'empadronar-se aquí... La Mireia ens diu, si una persona té lloc de residència real, no ha d'empadronar-se en aquell lloc sense recórrer a domicili fictici, no. Si una persona té lloc de residència real, s'ha d'empadronar en aquell lloc de residència real. Valorar la residència real independentment dels drets que se'n derivin i fent altes d'ofici si és necessari. Sí, al principi és aquest que tu dius, Mireia. Si una persona té un lloc de residència, doncs s'ha d'empadronar en aquell lloc, eh? En aquell lloc.
Vale. La casuística que aquí es presentava, sobretot eren aquells casos en què una persona pot tenir un lloc de residència perquè alguna altra li permet l'estança al seu domicili, però amb la condició de que no pot fer servir aquella habitatge ni per empadronar-se ni administrativament. Per què? Pues motius varis, desconeixement, bueno, motius varis que a vegades... Clar, una persona, és una mica el que també diu la Sílvia, una persona no té l'autorització del propietari, es pot empadronar en el lloc fictici. Aquí el que succeeix és una qüestió pràctica, que primer la persona que està vivint en una habitació que li ha deixat una altra, però l'altra li diu no et dono permís per utilitzar el meu habitatge ni per empadronar-te en el meu habitatge, perquè si ho fas demà tindràs la porta tancada. Estàs obligant aquella persona a anar a empadronar-se, efectivament, perquè s'estarà al terme municipal, però a dir al gestor o la gestora del padró que no disposa de domicili, perquè si ho fa no en disposarà. Per tant, al final, on viu vostè? No tinc domicili. Cada dia m'estic en un lloc diferent. Obligarà a fer, pues, articular el domicili fictici, perquè si no es fa d'aquesta manera i s'empadrona en el lloc, el dia següent, quan tingui la porta tancada, mira, jo ja no tinc. Aquell lloc que t'havia dit ja no existeix. Per tant, no m'arribarà cap notificació i jo soc una persona sense sostre en aquest sentit. No és una mica la interpretació que s'està fent d'això. No s'ha trobat cap consulta del Consejo del Padronamiento tan específica com aquesta, però al final, una mica el que es desprèn és això que estem parlant. No sé si s'ha entès aquesta problemàtica. A veure, sí, hi havia més preguntes, hi havia sobretot algunes preguntes més en aquest sentit. Vale. Vale. Què més? Parlàvem també del problema de les notificacions, que és, bueno, ho teníem una diapositiva, és aquesta, però ja n'hem parlat anteriorment, com ens assegurem de que la notificació que rep serveis socials arribarà al destinatari final, empadronat a serveis socials, clar, doncs intentem coordinar-nos amb el remitent i, clar, rebutgem si no tenim la seguretat de que la podrem entregar, una notificació rebutjada amb la qual continua el tràmit. Bueno, veiem que la casuística no deixa de ser certament complexa. Sí, a veure, la diapositiva anterior, quina era? Aquesta? Veig una pregunta d'en Roberto. Ojo con la anterior diapositiva donde sale que no es necesario garantizar que la notificación llegará a su destinatario. Las instrucciones del BOE, el criterio que debe presidir esta decisión viene determinado por la posibilidad o imposibilidad de dirigir al empadronado una comunicación al domicilio que figure en su inscripción. En el caso de que sea razonable esperar que esa comunicación llegue a conocimiento del destinatario, se debe empadronar en esa decisión. Sí, es correcta lo que dius, Roberto, es correcta. Excepte, clar, nosaltres pensa que aquesta diapositiva que tens en pantalla està parlant d'infrahabitatges i persones sense sostre, amb la qual cosa tu no tens la certesa en cap cas de que aquella notificació arribarà a destinatari. Per què? Perquè aquella persona un dia està en un lloc i un dia està en un altre. És una mica el que dèiem, el que hem estat dient fins ara. En estas condiciones, la dirección del empadronamiento será la que señalen los servicios sociales, del propio servicio, la del albergue. Y evidentemente para practicar este tipo de inscripción no es necesario garantizar que la notificación llega. Si tú tienes una persona que te dice, no, yo me estoy al poble, pero yo no tengo domicilio, por tanto, volto todo el día. Pues malamente, es imposible que yo pugui tener una mínima certeza de que te arribará la notificación. No sé. Por tanto, pues mira, pues te empadrono a la seu de serveis socials. Ya, bueno, si te arriba una notificación, pues... pues ja passaràs, o no sé, ja, però clar, estàvem parlant d'aquest fet. A veure... cobra, aquí hi ha una pregunta de la Pilar. Hola, quan se sap que hi ha un veí del municipi que cobra per autoritzar l'empadronament al seu municipi a persones que realment no hi resideixin, això és un frau. Això no es pot fer. Això és un frau que és sancionable. Abans de procedir a l'empadronament, es poden fer les comprovacions que es creguin oportunes? Sí, si es té una sospita de frau, s'haurien de fer les comprovacions oportunes. És clar, algú que diu que te permet empadronar a casa meva, però m'apagues i després... Això, evidentment, això és un dels fraus que preveu la normativa. Sí, sí. Vale, estàvem en aquesta diapositiva... passaríem una mica a veure també els casos reals, bones pràctiques que hem vist, alguns ajuntaments de tot aquest temps
perdoneu, algunes pràctiques no tan, no tan bones. Bé, anirem a fer tota una repassada abans d'arribar en aquesta cloenda, final. Alguns ajuntaments que hi dediquen recursos al circuit de l'empadronament de l'Ajuntament de Rubí, molts altres ajuntaments, també el de Girona, crec que estan fent una cosa similar. Què fa l'Ajuntament de Rubí en aquests casos? Han articulat un sistema de coordinació bastant, he pogut veure a la pàgina web, bastant intens entre el que és habitatge, serveis socials, ciutadania, oficina d'atenció a la ciutadania, padró i policia local. Per tant, es coordinen tots aquests serveis per què? Per intentar establir mecanismes per garantir doncs, aquest metadret que obre la porta a altres drets, en paraules seves, eh? Per tant, per garantir doncs, aquest empadronament, per facilitar-lo. De fet, ells tenen un mecanisme que preveu un procediment per intentar doncs, que l'empadronament es produeixi amb la màxima equitat i amb la màxima eficiència. Serveis socials emet un informe sobre la possible vulnerabilitat de la persona que sol·licita l'empadronament. La policia local, en aquest cas, s'encarrega d'acreditar la residència a través d'una inspecció. Recordem-ho, pot ser la policia local, però molts ajuntaments estan substituint per funcionaris o per empleats o empleades públiques que s'encarreguen d'aquesta funció i que no és pot ser no tan violent com la policia. I tot això com es gestiona a través d'un aplicatiu que tenen tots els que intervenen en l'empadronament i que els hi permet doncs, tenir tota la informació en el moment i totes les dades. I amb això s'aconsegueix doncs, certa agilitat. Quin és l'objectiu de l'Ajuntament de Rubí? Empadronar la persona en el lloc on pernocta habitualment i només si això és impossible, doncs es proposa inscriure-la en una adreça de serveis socials. Eh? Per tant, aquesta és una mica l'explicació que ens dona l'Ajuntament i amb el qual doncs, és una de les bones pràctiques que podem trobar. Quan la Carme ens diu, quan parles de circuit et refereixes a un protocol, a Lloret tenim un protocol pels empadronaments d'ocupes que treballem transversalment o hi ha serveis socials, policia, habitatge. Doncs és exactament això, Carme. Aquest protocol, aquest circuit, que li pots dir protocol, que li pots dir instrucció interna, que les instruccions internes ja sabeu que també tenen el seu marc normatiu, la llei 40/2015, digue-li com vulguis. Però sí, i de fet el que feu vosaltres a Lloret és bastant similar a el que estem descrivint que fa l'Ajuntament de Rubí. Una coordinació entre totes les àrees afectades o que intervenen en un procés d'empadronament i a través d'un aplicatiu que facilita l'accés a aquestes dades i la confecció de la documentació. Aviam, què més? Hi ha una última pregunta que també ens diu que si podem empadronar a un local o no compleix els requisits. És insistir en la idea. Nosaltres, com a gestors o gestores del padró, no entrem en consideracions de tipus ambiental, de tipus de salut, de tipus de característiques de l'habitatge. No n'hi podem valorar. Si algú es vol empadronar en un local o es vol empadronar en una plaça perquè allà hi ha un caixer que hi viu cada dia, doncs hem d'empadronar-lo allà, tot i que pugui semblar-nos realment xocant des del punt de vista del sentit comú. Va? Però si aquella persona sí està efectivament allà i a través d'una inspecció s'acredita aquest fet, és quan s'accedeix. És el que ens està dient la normativa, la doctrina, la jurisprudència, és el que ens està dient tot el que estem estudiant. En aquest punt. Què més? La Mònica ens diu una altra cosa. Per a que serveis socials et faci un informe per poder empadronar-te sense domicili fix, has d'estar empadronat. No ens en sortim. Perdona, que rigui, però és una mica aquesta pregunta més reflexió. Sembla sortida d'una pel·lícula dels Hermanos Marx, no? Me vull empadronar, però en un domicili fix, però per empadronar-me necessito estar empadronat per poder accedir al servei. Dones víctimes de violència de gènere. Modificació. Article 3.5 del reglament del 2020. En aquests casos, què succeeix? Doncs que aquestes persones que resideixin o es trobin sota l'empara de la xarxa de recursos d'assistència social, pisos tutelats, cases d'acollida, etc., doncs, quan no sigui possible l'empadronament en el domicili real per temes de seguretat, a on els empadronarem? On diguin
on te diguin els serveis socials. Ja veiem com els serveis socials adquireixen una rellevància important en aquests empadronaments conflictius. Per tant, en els casos de violència de gènere, i per tant, seran els serveis socials que indiquin el domicili on se'ls podrà empadronar i que no sigui el domicili real. És una altra de les excepcions que preveu la normativa, amb una sèrie de requisits o característiques que la pròpia resolució doncs ja també diguem. Què més? Moció sobre els empadronaments. L'Ajuntament de Premià de Mar va sortir a la llum, va sortir en premsa també una controvèrsia que havia sortit en relació amb, amb uns criteris d'empadronament que havia aprovat l'Ajuntament l'any 2020, en el qual doncs per poder accedir a l'empadronament es requeria títol de propietat o contracte de lloguer. Amb la qual cosa, si no tenies un d'aquests documents acreditatiu de la residència, doncs no podies accedir al padró. Això va ser objecte d'impugnació al contenciós administratiu de Barcelona i el jutge del contenciós administratiu número 17 va emetre una sentència en la qual doncs, no va validar aquesta manera de fer. Per què? Perquè permetre l'empadronament a persones només a persones que disposin de títol de propietat o arrendament suposa desconèixer una veracitat de les dades del padró i un fet i una realitat que és la permanència o no de la persona al terme municipal. Perquè molta gent pot romandre al terme municipal la major part del temps sense tenir títol de propietat i sense tenir títol d'arrendament, amb la qual cosa no estaríem complint les finalitats del padró i amb la qual cosa estaríem desconeixent aquesta realitat. Per tant, hem de tenir en compte amb aquests protocols, amb aquests circuits que provem, perquè si no seguim aquesta normativa que estem estudiant, si no vetllem pel compliment del marc normatiu i d'aquesta literalitat de la norma, ens podem trobar amb aquests problemes. I, per tant, al final estem parlant d'aspectes jurídics i d'aspectes tècnics de compliment normatiu. De fet, aquesta sentència es pot obtenir sobre els empadronaments, es pot obtenir a través de les xarxes, a través d'internet, i el jutge fa aquestes reflexions no? en el sentit una mica del que estem parlant. No? Si tots els ajuntaments ho fessin, no hi hauria més solució, diu el jutjat. No hauria més solució que enviar els indesitjables a una illa enmig de l'oceà. Dóna igual si viuen en un habitatge o sota un pont, perquè d'una manera o altra resideixen al municipi. D'una manera o altra resideixen al municipi. Aquesta és una mica la idea de la normativa que està sent objecte d'estudi. Algunes aspectes també rellevants en relació amb les bones pràctiques són el tema de les preguntes freqüents, no? De les preguntes habituals, com per exemple aquestes que esteu fent a través del xat. Doncs es dona la problemàtica de que què passa si, quins són els requisits per poder fer un domicili fictici, quins són els requisits per poder empadronar amb un ocupa, si hem de tenir en compte les característiques de l'habitatge, si en un habitatge hi poden haver-hi tantes persones en funció dels metres quadrats. Són preguntes habituals que van sortint en cada sessió, que es van generant i que en el dia a dia de la teva feina, en el cas meu, per exemple, jo em trobo i que doncs, estaria bé doncs, tenir aquest recull, que de fet aquest recull de preguntes sobre aquests aspectes ja ho està fent el departament i està treballant el Departament d'Igualtat com una bona pràctica. No? Per tant, doncs això és d'agrair. Molts ajuntaments també tenen un recull de preguntes en aquest sentit, que pots accedir a la seu electrònica i que t'aclareixen totes aquestes circumstàncies que estem parlant. Ajuntament de Lleida, també, si mireu la seva pàgina web, dona informació de manera molt assequible i molt entenedora a l'hora de fer aquests empadronaments més conflictius de la mateixa manera que ho fa l'Ajuntament de Manresa. No? I el que parlàvem doncs, del Departament d'Igualtat, doncs amb aquesta estratègia d'empadronament per intentar doncs, aclarir els requisits, el règim jurídic, etcètera, doncs, també és bastant interessant. En Cristian em pregunta si l'article és 3.5 de la resolució del 2020 del tema de la violència de gènere. Sí, és l'article 3.5. Aquest precepte, apartat 3.5, es va modificar a finals del 2020, al desembre del 2020. Va ser objecte de modificació precisament per introduir aquesta circumstància que acabem de veure. Què més? El més important, ja que portem una mica cap a dues horetes, no arriba encara perquè hem començat una miqueta més tard del previst, però encara tenim algunes reflexions. Què és el més important amb el qual ens podem emportar? No? L'empadronament és una obligació. Sí, és una obligació. És un deure, és un dret, exacte, sí. Per tant,
En virtut del principi de veracitat de les dades, tota persona que resideixi la major part del temps en un terme municipal ha de poder accedir amb unes condicions d'igualtat al padró municipal. Tant es configura com una obligació, un deure i com un dret subjectiu, en el correlat que les administracions han de facilitar, d'acord amb el marc normatiu que estem estudiant, aquest exercici. El més important, si nosaltres neguem l'empadronament des d'una òptica de no compliment dels requisits que ens diu la llei, estem negant una realitat. Tu estàs al municipi, sí, però m'has de portar això. Ostres, això no m'ho han demanat mai enlloc. Sí, aquí t'ho demanem. Vale, doncs no t'ho puc portar, doncs no t'empadrono. D'acord? Però jo continuo residint, perquè això és un fet. El fet de la meva existència física en el terme municipal és innegable. La qual cosa, si caic des de... caic des d'una taulada i m'han de venir a buscar els serveis d'emergència, me continuaran vinguent a buscar, estigui jo empadronat o no estigui empadronat. I, per tant, utilitzaré els serveis que corresponguin per la meva simple existència. Per tant, és una realitat. Això és una realitat. No podem desobeir-la. Què més? Instruccions fora d'aquest marc normatiu. Molt sovint, alguna pregunta que me'n fan companys és, ostres, d'acord, però clar, a mi m'arriben unes instruccions, jo sóc el gestor, és simple empleat o empleada municipal, però m'arriben unes instruccions molt clares que me diuen, si no té aquest document, no pots empadronar. I jo què faig? Dic, bueno, doncs, sempre per escrit, si hi han d'haver unes instruccions, hi han d'haver unes circulars que es posin per escrit, que la persona que decideix prendre aquestes decisions les prengui i que sigui conscient, sobretot, d'aquestes decisions. ¿Vale? Perquè si al final hi ha un problema de legalitat, que no sigui el gestor o la gestora doncs, que intenta fer la seva feina. No, nosaltres acceptarem això. ¿Vale? Si políticament es pot fer el que es vulgui. Una altra cosa són les conseqüències que tu pots arribar a tenir d'aquestes decisions. Perquè ja sabem que estem parlant de l'àmbit local. A l'àmbit local, els ajuntaments no legislen. Nosaltres el que fem són executar les normes que ens venen imposades per estaments superiors, per les lleis autonòmiques, per les lleis estatals, per reglaments. ¿Vale? Per tant, nosaltres som unes entitats executores de l'ordenament jurídic. També produïm les nostres normes, però sempre sota el principi de jerarquia. Amb la qual cosa és el marc en el qual ens podem moure, no altres. Vull dir, No hi ha més. Una última reflexió també, que crec que és important, una mica els minuts que ens queden, és amb el tema dels refugiats d'Ucraïna, que és aquest conflicte bèl·lic que encara, malauradament, encara dura i que està generant unes circumstàncies complicades. Sovint ens trobem amb preguntes dels gestors del padró que ens diuen com ho hem de fer per quina informació hem de donar, com hem de fer per empadronar la gent que ve d'Ucraïna, com funciona l'empadronament. L'empadronament funciona igual que qualsevol altra persona, amb els mateixos requisits, etc. L'únic que sí que la Generalitat ha fet una guia d'acollida, el qual es dona, és important doncs, que els gestors del padró coneguin aquesta informació per tal que pugui ser facilitada. En aquesta guia de l'acollida, el que ens ve a dir és informació, no? Sobretot que els refugiats d'Ucraïna que estan a l'espai Schengen disposen de 90 dies d'estança regular al nostre país, 90 dies durant els quals poden demanar la protecció temporal per persones desplaçades. La protecció temporal per persones desplaçades va ser també objecte d'una ordre ministerial l'any 2020 que precisament regula aquest procediment i que, per tant, aquestes persones desplaçades del conflicte d'Ucraïna poden demanar la protecció temporal, amb la qual cosa poden accedir a permís de residència i de treball durant un any ampliable a 3. Per tant, espai Schengen, arribada, tens 90 dies per endavant en el qual gestiones la protecció temporal amb la qual obtindràs un any ampliable fins a 3 en el qual pots tenir la permanència aquí. És una informació i a partir d'aquí procedim a l'empadronament, targeta sanitària, tots aquests drets que hi ha sota el metadret que estem parlant contínuament. De fet, pels que estigueu interessats, jo tenia aquí, si saltem una mica la diapositiva, hi ha la guia la podeu trobar a la pàgina web a la Generalitat mateixa, és la guia d'acollida,
del tema dels refugiats d'Ucraïna, doncs que ve a explicar una mica tot el que estem parlant i bé, amb tota la informació doncs la podem trobar aquí. És veus, protecció temporal per formalitzar la teva situació, has de demanar la protecció temporal a persones desplaçades, et dona accés a permís de residència, treball, tal, d'un any ampliable fins a 3. I te recorda que l'espai Schengen, doncs, les persones que arriben d'Ucraïna estan en situació regular durant 90 dies, que hi ha temps per fer tots, per tant, tots aquests tràmits. És aquesta guia. Llavors, què més? Hi ha una altra pregunta en el tema dels ocupes, on queda l'article 24 de la Constitució de la indefensió del propietari si empadronament sense la seva autorització. Clar, nosaltres empadronem sense la seva autorització perquè ja no és una qüestió d'autorització, és el que estem parlant. Si l'empadronament és un fet, he vist aquesta pregunta, m'ha semblat interessant i per tant, obro un petit parèntesi. Sí, és cert, clar que el propietari té els seus drets i els ha de poder vetllar, però no és a través del padró que s'ha de fer. Perquè recordem, el padró és un registre administratiu que acredita que les persones s'estan en un territori, en un terme municipal. Més enllà d'aquest fet, el propietari ha d'articular els mecanismes de defensa, perquè que s'empadroni o que no s'empadroni no li afectarà. Vull dir que no tinc l'autorització del propietari, doncs no t'empadrono. Perfecte, però jo és que m'estic igualment a casa. Vull dir, a través del no empadronament tu no em podràs defensar els teus drets de propietat. Aquests drets es defensen per una altra via, per la via judicial. Per això el padró és una altra cosa. Bé, doncs aquesta guia és una mica aquesta. Després, en relació amb els empadronaments, del tema dels refugiats d'Ucraïna, també m'agradaria destacar, que no ho hem fet en altres sessions, però sí que m'agradaria destacar, aviam si ho trobo, és una nota, crec que ho tinc per aquí, sí, crec que es veu, nota de la Comissió Permanente del Consejo de Empadronamiento en sesión telemática de 17 de marzo de 2022, tampoc fa tant, sobre el empadronamiento de refugiados ucranianos a raíz de la publicación en el BOE de la orden d'aquesta, por la que se, del 2022 también, se desarrolla el procedimiento para el reconocimiento de la protección temporal a personas afectadas por el conflicto de Ucrania. Y aquí el Consejo de Empadronamiento lo que ha vingut a fer és a resoldre alguns dubtes pues, que es plantejaven en els gestors i gestores del padró els efectes d'aquestes doncs, circumstàncies. També podem afegir-la a la documentació, hi ha algunes consultes, sobretot com acreditar la identitat, no? Ostres, si venen sense cap document, com ho fem? No? Doncs, bueno, doncs, podran acreditar su identitat per l'empadronamiento mediante documentación expedida por la Direcció General de Policía, perquè, bueno, és el primer que han d'anar a fer. Consultes sobre la representació de los menores d'edat. Quan venen amb algú que no és el pare i la mare, doncs, bueno, o sea, aquest acompanyant pot fer gestions amb el padró? Pues sí, pot fer-les perquè ja les ha fet davant de la policia abans. Bueno, és una mica una nota tècnica relativament curta que intenta resoldre alguns dubtes que es plantejaven en aquests aspectes dels refugiats d'Ucraïna. Perdoneu. Estàvem aquí, Perfecte. A veure. Porto una estona i m'he oblidat de l'aigua. Estàvem, per tant, aquí ja, acabàvem amb la cloenda, passen aproximadament una mica més de 10 minutets, de 2/4. Ja farem les 2 hores senceres. Cloenda, algunes preguntes més, que de fet és un petit recull de 2 preguntes. No hem parlat de protecció de dades. No? Podem cedir les dades del padró, però també són habituals. Podem cedir les dades del padró a la policia municipal per fer les seves funcions? Sí o no? Podem donar accés a les dades padronals al propietari de l'immoble no empadronat? Bueno, en aquesta sí, perquè si és per les seves funcions, la transferència de dades amb una altra autoritat, amb una altra entitat pública per exercici de les seves competències, sí que podria ser admissible. I aquí hi ha casuística. Hi ha algunes resolucions de protecció de dades de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades que diuen doncs, que si el propietari que no està empadronat vol accedir a les dades, les empadronat per exercir un legítim dret, un dret al qual, doncs, bueno, i l'acredita, doncs, depèn, doncs, hauríem de dir que sí. Si no és en aquest cas, doncs segurament seria que no. Es poden utilitzar les dades del padró per convidar els veïns o veïnes a una celebració popular? Això és típic, en municipis petits, no? Volem donar la benvinguda, volem fer
una festa per a tots els majors de tanta edat i necessitem accedir a les dades del banc. Doncs aquí hi ha hagut algunes resolucions que han considerat que si es tracta doncs, d'una actuació, una celebració popular doncs, que té per objecte una competència municipal, doncs, bueno, es podria considerar vàlid que es pugui fer. No? Inscripció de persones que no tenen títol jurídic per justificar la residència en un determinat domicili. Una mica el que parlàvem, algunes preguntes que heu fet. No? Pues, clar, com ho fem? Si no hi ha manera d'acreditar el domicili, si tu no pots dir que estàs realment en un lloc determinat, hauràs de dir que no tens domicili, per tant, ets una persona sense sostre. I amb aquestes dades i un informe de serveis socials se t'haurà de procedir a inscriure el padró allà on te digui l'informe de serveis socials. Perquè del que es tracta és d'acreditar un fet, que és la residència i el domicili. I una vegada acreditat aquest fet, és quan s'ha de procedir a l'accés al padró municipal. En aquestes preguntes hauríem de respondre afirmativament. Una pregunta també interessant que a vegades m'assumpte és pot empadronar qui està en un habitatge d'ús turístic? Els habitatges d'ús turístic, en realitat, perden una mica, no? Bueno, al final hi ha una consulta del Consejo de Empadronamiento que ens ve a dir el mateix que estem dient. No depèn de les consideracions o característiques de l'habitatge, sinó de la circumstància. La persona que està en un CUT realment està residint la major part del temps? Sí, doncs si és que sí, s'ha d'empadronar. Amb independència de les característiques de l'habitatge. Que bueno, ja m'explicaré un CUT. Però sí, al final acabem allà mateix. Molt bé. Com a conclusió, és una conclusió no meva, sinó de diferents organismes, sindicatures, Defensor del Pueblo, resolució judicial. Al final, el que ens ven a dir és no estar empadronats en un municipi on es viu, donar lloc a que persones i famílies cerquin altres municipis on empadronar-se, generant registres administratius que no s'ajusten a la realitat. Això és molt important, que no s'ajusten a la realitat. Dificultant o impossibilitant l'accés a recursos i serveis de proximitat que suposa dificultats per formar part de la comunitat i crear xarxa. I al final, des de l'òptica municipal, és una conclusió. No? Generes registres administratius no ajustats a la realitat, no compleixes la finalitat del padró, però estàs obviant en el fons un fet. I això no t'estalviarà tot el funcionament dels serveis que tens a darrere. Per mi és una conclusió que pot ser vàlida amb tot el que hem estat estudiant fins ara. Jo crec que fins aquí hem arribat. Disculpeu-me si ha sigut una mica accidentat en algun moment amb les preguntes, perquè n'hi han hagut moltes i algunes llargues, i a l'hora de llegir, a mi m'agrada fer-ho per intentar doncs, tenir més interactuació amb vosaltres, però la veritat és que ha sigut una mica complicat, més del que m'esperava. Tot i així, espero que hagi sigut mínimament entenedor i que això és una visió, sobretot, jurídica, tècnica, cap a vosaltres, empleats i empleades públiques, intentant seguir sempre, perquè és la nostra missió, intentant seguir sempre els dictats de la llei, de la norma i del marc jurídic, perquè és l'únic que ens salvarà d'anar a l'infern. Perdoneu que us ho digui així, però siguent secretari d'Ajuntament, si no segueixes la norma, acabes tenint un problema. I el que he intentat és traslladar-vos aquest marc normatiu i interpretatiu perquè tingueu eines doncs, perquè us facilitin aquesta gestió del dia a dia. Preguntes, moltes. Jo crec que han quedat, i algunes són molt complicades, i alguna que he llegit que no he pogut donar resposta, que m'ha agradat, que no... Però en la mesura que pugui, si me les feu arribar, jo estaré encantat de respondre-us. Ja sé que és una qüestió, us ho he dit al principi, expert en el padró, bueno, és que no és tan fàcil. L'ordenament jurídic és complex, no? I a vegades les interpretacions són difícils, però això ens ha d'ajudar a donar un marc de referència. D'acord? Res, moltíssimes gràcies. Participació a través del xat. Avui érem molta gent. No es pot atendre a tothom, però espero que us hagi pogut ajudar a donar una mica de llum a tota aquesta problemàtica. Moltíssimes gràcies. Tenim, en la darrera diapositiva, no sé si tenim el correu de la Direcció General per la promoció de serveis socials. Aquí perfecte. Mateix. Perfecte. Doncs, aquí mateix. Consultes, comentaris, dubtes que ens voleu adreçar, nosaltres les vehicularem cap a en Pere Serrano. Aquí teniu el correu general de la nostra Direcció General i podeu posar-vos en contacte amb nosaltres perquè us donarem suport en tot el que calgui en aquest tema del padró. Així, si us sembla, donem per finalitzada aquesta sessió. Agrair moltíssim a totes i a tots vosaltres la vostra assistència, les vostres consultes, el vostre interès.
I unes gràcies molt encarides a en Pere Serrano, que ja heu vist que ha fet una magnífica exposició i que és un gust poder comptar amb ell des de la Generalitat. Gràcies. Moltes gràcies.